com que si no després no tindrem temps pel debat, anem començant i ja s'integrarà. Bueno, bona tarda a totes i a tots. Gràcies per haver vingut. Començarem la tercera mesa amb un programa tan interessant i tan d'actualitat com és el tema dels conflictes d'interessos i la visió ètica aplicada. Per això tindrem ponents, ponents que ja després us presentaré individualment un per un, però que tant estan amb agències de transparència, amb agències de prevenció a la lluita, alguns d'ells directament el tema de la corrupció l'han viscut de primera mà i com han lluitat contra aquestes pràctiques de corrupció, i també des de la visió més acadèmica ens poden portar més a nivell teòric, que és el que s'està fent dins la universitat. Bé, aquest dematí en una mesa ja dèiem que els conflictes d'interessos és el presbèri de la corrupció i que la millor manera d'evitar la corrupció i els conflictes d'interessos és evitar el risc, així ho deia el director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. No? L'important és evitar el risc. I una de les maneres d'evitar el risc és la transparència. La transparència de les relacions, la transparència de les resolucions, la transparència en tots els procediments d'adoptar decisions. El programa de la jornada, si us hi veieu, està molt focalitzat amb diferents persones que treballen en el govern, diferents agències, tant de transparència com de prevenció del frau i de la corrupció. Jo, en aquest moment, potser pels meus antecedents, jo vinc del Poder Judicial i també pel sistema d'actualitat que està passant aquests dies, m'agradaria parlar-vos una mica des de la perspectiva del món judicial, què és el que hi ha en transparència i què és el que hi ha en prevenció de conflicte d'interessos. A nivell de l'òrgan del govern es va fer una aposta a partir de la llei que es va dictar, la llei 19/2013, la llei de transparència i, bueno, no me recordo el nom, però és el mateix que la catalana, no? Es va fer que el Consejo General del Poder Judicial obrís un portal de transparència i a partir d'aquest portal es publicita tota l'activitat del Consell com a òrgan de govern, però no es publicita l'activitat dels jutges com a parts integrants d'un poder judicial, com a parts que resolen conflictes de la gent. Com sabeu, en el sistema nostre el jutge té que ser independent i imparcial, és la garantia de que es faci un judici just. Independent és en quant a que no rep pressions externes al moment de decidir, poden ser pressions governamentals, poden ser pressions econòmiques, poden ser pressions de company. I imparcial és com el jutge se situa en el moment de decidir, com se situa equidistants respecte a qualsevol de les parts o respecte al pleit que ell està jutjant. Per això hi ha tot un sistema de prohibicions i d'incompatibilitats molt rigorós a la llei orgànica del Poder Judicial. I així s'estableixen una sèrie de qüestions en què el jutge no podrà entrar a conèixer un procediment si té determinada relació amb alguna de les parts. Pot ser relació afectiva, pot ser relació de dependència, pot ser qualsevol tipus de relació. I el mateix en quant per preservar aquesta imparcialitat respecte al tema que es jutja, també en el jutge se li estableixen una sèrie de prohibicions i d'incompatibilitats. Així, a la pràctica, de fet, els jutges tan sols tenen autoritzat poder, i demanant la compatibilitat, poder exercir l'activitat docent o poder fer determinades publicacions o investigacions científiques. En aquest cas, es demana permís al Consell General del Poder Judicial i es mesura sempre que aquesta activitat, sobretot, no interpedeixi l'activitat principal del jutge, que és la de dictar sentències. Però hi ha una sèrie d'altres activitats que el jutge cada cop més ha anat integrant-se en la societat i que està bé que formi part de la comunitat jurídica, però que escapen de qualsevol control. I
això ens en va començar a parlar en el seu moment, el 1997, quan es va aprovar el llibre blanc de la justícia. Se'n va fer una menció, però després va quedar en un sac perquè pues, no va interessar. No? I potser a hores d'ara és una cosa, una qüestió que cada cop està adquirint més rellevància. Em refereixo a les activitats extrajudicials esporàdiques. Em refereixo a aquelles publicacions que es fan en revistes jurídiques, aquelles classes que es fan en determinats centres o aquelles conferències que es fan. Si és bo que un jutge expliqui amb una mútua d'accidents de treball, expliqui quina és la jurisprudència que es fa en matèries d'incapacitats, d'accidents de treball, si és un dia no passa res. Si és més d'un dia, si són conferències molt esporàdiques, potser en aquest moment la persona que està tenint un pleit davant del jutge aquest del social voldrà saber si quantes conferències es fa aquest senyor a la mútua de treball, perquè pot arribar a un punt que ell mateix es vegi com a condicionat per la relació que està adquirint amb la mútua. I això ho podríem dir totes les jurisdiccions. El mateix que un jutge del contenciós administratiu. Evidentment que un jutge del contenciós administratiu pot donar classes a una administració. És bo, pot explicar les últimes novetats. És bo que hi hagin foros, però tampoc no seria bo que sempre estigui un cop cada mes o cobrant un sou, un preu de conferència superior a l'habitual amb una administració que és una part dels seus procediments. I això ho podríem dir totes les jurisdiccions, també amb el mercantil i ho podríem dir amb totes les jurisdiccions. Per això en el llibre blanc del Consell General del Poder Judicial, quan es parlava de les compatibilitats del jutge amb quan les seves feines fora del món judicial, es deia que estava bé que el jutge entrés a formar part de la comunitat jurídica, però que s'havia de vigilar una mica amb aquestes activitats extraesporàdiques que escapen del control de la compatibilitat. I per això era necessari que cada any es fes una declaració d'activitats i en què es digués amb quin horari es feia, perquè evidentment sempre tindran que ser complementàries de la feina principal del jutge, que és la de dictar sentències i resoldre conflictes, quina era la part que la contractava i quin era l'import que cobrava. Són coses, com dèiem, aquesta declaració són activitats profilàctiques i que el que tenen dos finalitats. Una és transparentar. Jo penso que qualsevol persona que tingui un conflicte davant d'un tribunal vol saber aquell jutge si té o no té interès en alguna de les parts que estan en aquell moment davant d'ell resolvent un conflicte, i en el mateix moment també té una activitat profilàctica, com deia abans, d'evitar el risc. No? Perquè quan tu ho veus molt sovint, aquestes activitats, molts cops pot ser doncs, això que adquireixis uns certs compromisos o inclús una certa compatibilitat o una certa empatia més enllà de la que sigui necessària. No? I bueno, jo crec que últimament doncs, hem vist imatges de jutges en conferències fora de les seves habituals, fent manifestacions igual de pleits que estaven portant en aquell moment davant que no tenien que haver fet, i veies al darrere doncs, uns cartells de qui estava patrocinant aquest acte que potser que no ens agradaria veure. No? Llavors, aquesta idea de que la declaració, fer una declaració anual d'activitats extrajudicials, potser és una idea que s'hauria de retornar, perquè en el seu moment inclús ja va haver-hi com un projecte de llei que es volia tirar endavant però que aquí es va quedar aparcat. No? I penso que l'esforç que han fet des del 2013 o 2014 totes les administracions i tots els poders per transparentar i per evitar qualsevol tipus de conflicte d'interessos, potser en aquests moments en el que és el poder judicial, els jutges com a poder judicial i com a persones que estan cridades a resoldre conflictes en la societat, potser anem un pas enrere i s'haurà de fer la reflexió que s'han fet des d'altres organismes, des d'altres poders de l'Estat, com és el poder executiu o inclús el poder legislatiu, doncs poder també l'haurem d'anar traslladant en el poder judicial. Bé, jo he apuntat això perquè és un dels temes que potser se'n parla poc i en canvi està molt d'actualitat. I ara sí ja que sense més preàmbuls presento els membres de la mesa que ens acompanyen aquesta tarda. Els aniré presentant un amb un a base de donar-los la paraula. I en primer lloc parlarà el senyor Joan Llinares. Ell és director de l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció a la Comunitat Valenciana. És llicenciat en dret i funcionari del cos de secretaris, interventors i tresorers de l'administració local.
Actualment, des del juny del 2017, és el director de l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau, com us he dit, de la Comunitat Valenciana. Abans d'engegar l'agència, va ser gerent de recursos humans de l'Ajuntament de Barcelona del 2015 al 2017 i responsable de la posada en funcionament i l'adreça de l'Oficina de la Transparència i Bones Pràctiques. Primera oficina antifrau d'àmbit municipal on es va impulsar la bústia ètica com a llei de denúncies que protegeix els electors. Anteriorment, va treballar en diverses entitats culturals com a administrador o gerent, entre les que figuren l'IBAM a València, el Museu Nacional d'Art de Catalunya a Barcelona o el Palau de la Música, on va reorganitzar l'entitat destapant la trama corrupta coneguda com el cas Millet. Jo ja dono la paraula al senyor Joan Ginares. Moltes gràcies per la presentació tan amable que ha tingut. Gràcies sobretot a Gemma Calvet per haver-me convidat de nou a aquest seminari que ja sempre es fa. Felicitar a l'Oficina Antifrau de Catalunya que aquest any complix 10 anys. És l'oficina referència de totes aquelles altres que han anat neixent en els últims temps, entre les quals està l'Agència Valenciana de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció. Faré primer un preàmbul per explicar-los què és, què fem, quins objectius tenim i després entraríem en l'aspecte del conflicte d'interès, acollint-me i intentant no sobrepassar-me del temps que tenim. L'agència es va crear en el 2016, però es posa en funcionament fa menys d'un any. Partim de zero. És un instrument, tal com diu la seva llei, multidisciplinar, creada per a prevenir i erradicar el frau i la corrupció en les institucions públiques valencianes, per a l'impuls d'una integritat i de l'ètica pública, a més del foment d'una cultura de bones pràctiques i del desig del frau i la corrupció. No se sent. Ara sí, no? Sí. Bueno, estava en que també la nostra agència té com a objectiu el de crear una cultura de bones pràctiques, de rebuig del frau i de la corrupció i en el disseny i execució de polítiques públiques, així com en la gestió de recursos públics. I també, i aquest és un aspecte molt particular de la nostra agència i de la nostra llei, que és la de protegir a les persones denunciants, protegir els alertadors de corrupció i de males pràctiques, per la qual la llei de l'agència ha creat l'Estatut de Persona Denunciant i que venim aplicant amb preocupant freqüència en casos veritablement dramàtics. En virtut d'aquest estatut, acollim, donem assistència jurídica i fem acompanyament al denunciant, advertint els responsables de les administracions o empreses on treballen aquestes persones i que es troben en situació de risc de patir represàlies per haver denunciat corrupció, i en el cas de pertorbar, s'advertim també de que en el cas de pertorbar la vida professional o personal d'aquestes persones s'enfrontaran a accions que mantindrà la pròpia agència i entre elles l'acció sancionadora. Fins ara som l'única institució de l'Estat que té aquesta potestat de protegir el que es coneix en els termes anglosaxons dels whistleblower, i esperem que el Parlament català pues, li otorgui aquesta potestat també a l'Oficina Antifrau de Catalunya ben aviat. A l'Estat espanyol va haver un intent fa un parell d'anys que està congelat. Es troba en el Parlament sense que hi hagi senyals de vida. En qualsevol cas, avançar que es van a presentar al·legacions contra el tractament que es feia de la protecció del denunciant en aquesta llei integral de lluita contra la corrupció i de creació de l'Agència Nacional contra la Corrupció, on el tractament del denunciant era més bé un tractament fallit, on el denunciant se sometia a que el denunciat tingués tota la informació respecte a la seva persona
Però li oferia com a alternativa, per a que això no fos possible, pues que retirés la denúncia. Això està ahí en el projecte de llei, i és un projecte de llei polèmic, segurament en aquest per aquest aspecte pues, deu de ser una de les dificultats per les que no avança el projecte, que esperem que si un dia s'atasca, sigui amb un tractament de protecció del denunciant com cal. No obliguem que l'obligació de protegir els denunciants es deriva d'un mandat que l'Estat espanyol va adquirir en l'any 2006 quan va ratificar i subscriure la Convenció de Nacions Unides contra la Corrupció. Els recomano llegir aquesta convenció i, a més, els recomano llegir-la des d'un plantejament molt poc acceptat i practicat en els nostres àmbits jurídics, com és entendre l'ordenament jurídic internacional com a part de l'ordenament jurídic propi e intern. Com saben, l'article 96 de la Constitució espanyola diu que els tractats internacionals, una vegada ratificats per el Parlament espanyol, s'integren en l'ordenament jurídic com si fos part d'ell. Bueno, pues tenim una convenció internacional en el que des de l'any 2006 s'està incomplint la protecció dels denunciants, ara excepte un territori petit de l'Estat espanyol, que és la Comunitat Valenciana, que és el País Valencià, però en la resta s'estan incomplint altres aspectes que l'ordenament jurídic hauria d'haver incorporat, com és la inversió de la càrrega de la prova respecte a l'enriquiment injustificat i altres preceptes que allí trobaran si fan la lectura d'aquest instrument internacional. La finalitat primordial de l'agència és enfortir l'actuació de les institucions públiques valencianes per evitar que es produïsca un deteriorament moral i un empobriment econòmic que redunda en perjudici a la ciutadania valenciana. Precisament el passat 26 d'octubre vaig participar en la presentació de l'informe elaborat per l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i el Centre d'Estudis del Banc Bilbao Vizcaya, al que abans aquest matí ha fet referència el meu col·lega Miguel Ángel Gimeno, on les conclusions ja s'han avançat d'una forma resumida, són tan contundents com la d'estar parlant de que la mala governança, les males pràctiques, la manca d'ètica en el funcionament de les nostres administracions públiques repercuteix ni més ni menys que en un 1% del producte interior brut. Eixa mala governança significa que cada any vendríem a perdre 10.000 milions d'euros que haurien d'anar dirigits a una despesa pública eficient i beneficiosa per a l'interès general. Tant en la web de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques com en la nostra pròpia web de l'agència, allí tenen aquest estudi, que els recomano també la seva lectura. El nostre àmbit territorial, que és la Comunitat Valenciana, a més des de l'àmbit material abarquem tot el que és l'administració autonòmica, els 542 ajuntaments, tot el sector públic institucional i empresarial dependent, les universitats, els partits, sindicats, els usos de subvencions per particulars i entitats i, a més, les empreses contractistes i concessionàries de les administracions en tot allò que afecta els serveis, obres i subministraments que executen en virtut d'aquests contractes públics. L'agència està escrita al Parlament Valencià, a les Corts, i davant d'aquí ret comptes. També ho farà aviat davant de la ciutadania i una vegada s'aprovi el reglament de funcionament i a través del que contempla aquest reglament, que és que la direcció de l'agència també retrà comptes de les seves actuacions davant d'un futur Consell de Participació Ciutadana que estarà constituït per representants de les entitats no governamentals que lluiten per la transparència i contra la corrupció, a més d'experts en la matèria. L'agència és independent de totes les administracions públiques i actua depenent del Parlament, on el seu director és elegit per almenys 3/5 parts per un termini improrrogable de 7 anys i, a més, en la seva elecció està prevista la iniciativa popular en la proposta de candidatures. En relació també a quins són els poders que tenim essencialment una potestat sancionadora, el que ens dona una força que l'estem posant en pràctica i, a més, s'està mostrant com molt eficient, que és la potestat sancionadora, on podem arribar a sancions fins a 400.000 euros en els casos de conductes que estiguin tipificades com molt greus.
una d'aquestes conductes tipificades com a molt greus precisament és pertorbar la vida professional o la vida familiar dels denunciants de corrupció. La participació ciutadana l'hem considerat com una mesura inseparable de la prevenció de la corrupció. És fonamental aquesta participació, d'ahir pues, que ja hem creat, com abans ho vam fer i on està funcionant l'Oficina de Transparència i Bones Pràctiques de l'Ajuntament de Barcelona, hem instal·lat precisament la mateixa aplicació informàtica, la bústia de denúncies, en la nostra web de l'Agència Valenciana. Està oberta a tot el món i a més se pot utilitzar en l'aplicació, si així ho desitja el denunciant, l'anonimat, el que està ajudant a detectar i afrontar casos de corrupció i de conflictes d'interès que fins ara només tenien una alternativa, que era que el denunciant ho exposés pues, davant dels seus superiors administratius o davant de l'autoritat judicial o el Ministeri Fiscal, on s'exposava a que la seva persona poguera patir les conseqüències d'aquesta acció. Durant aquest menys d'un any que portem i al voltant de les 150 denúncies que han entrat en l'agència, hem codificat en 6 grans àrees els àmbits on s'està produint els casos de males conductes, d'il·lícits administratius, d'il·lícits penals també, que traslladem immediatament a la Fiscalia, i aquests són els àmbits en els que estem treballant. La contractació pública, evidentment, els enumera els 6 àmbits des del punt de vista del número de denúncies que hem rebut. Qui està en primer lloc és la contractació pública, les concessions administratives de serveis públics, la selecció i gestió de personal, la concessió i aplicació de subvencions públiques, l'urbanisme i les llicències administratives i la gestió del patrimoni públic. Dins d'aquestes 6 grans àrees, pràcticament es mou el 95% de les denúncies rebudes. I en quant al conflicte d'interès, en tots aquests 6 sectors apareix com una constant de les males conductes prèvies i on té el seu origen d'aquests comportaments el que diguem conflicte d'interès i que és el motiu d'aquesta taula. Per això m'atreveixo a dir, i a més ho comparteixo amb prou més col·legues, que el conflicte d'interès és l'antesala de la corrupció, doncs constitueix, per si mateixa no és corrupció, però constitueix un risc real i aparent d'aquesta corrupció. Entenem aquest conflicte com qualsevol situació on l'interès particular d'un servidor públic podria interferir o aparentar interferir en l'exercici recte de les seves funcions institucionals, incomplint el deure de fer prevaldre l'interès públic general, que és el que li demana aquesta institució en la que aquest funcionari públic, aquest servidor públic, pot estar prestant el seu servei. El conflicte pot procedir de factors personals, siguin familiars, patrimonials, de factors externs, sigui el plurempleo, l'assessorament, regals, compensacions, viatges, assistències professionals al marge de la llei. I en aquest sentit, tant la recent llei de contractes del sector públic com el règim jurídic de les administracions públiques volen prevenir aquest greu problema d'interferència de l'interès particular sobre l'interès general. Però així tot, la formalització dels casos de conflicte d'interès a través d'aquestes normes generals que en aquest moment tenim en el nostre ordenament jurídic, el conflicte d'interès està insuficientment i molt feblement tractat en tot el nostre ordenament. Entre altres coses perquè és molt difícil donar-li aquesta codificació legislativa o normativa. En els catàlegs de conductes i configurem en el mapa de risc de corrupció el com hauríem de tractar, el de com s'hauria de gestionar aquestes situacions. En aquesta tasca, la de codificar com hauríem d'estar tractant les situacions de risc derivades del conflicte d'interès, n'hi ha molta feina per fer, però en tenim també molta avançada, perquè precisament la pròpia Oficina Antifrau de Catalunya fa poc més d'un any va presentar un meravellós compendi d'anàlisis i casuística que tots tenim a disposició en la seva web. El treball veritablement ho diu tot, llegint-lo a lo millor fins i tot podríem prescindir de la taula en la que participo.
establir normativament el concepte és unívoc, el conflicte d'interès com a risc de corrupció i definit com qualsevol situació, com hem dit abans, on l'interès particular està per sobre de l'interès general, el requereix accions més enllà dels nostres ordenaments. En la seva presentació que sobrepassa, la seva prevenció que sobrepassa els marcs jurídics formals que coneixem, durant aquests anys les administracions públiques, també les empreses, s'han avançat a crear unes estructures autonormatives que hem dit i hem conegut com codis de conducta o codis ètics, on precisament els apartats relacionats en aquest tractament preventiu del conflicte d'interès configuren una bona part del cos dels nostres codis. Què passa amb els codis? Pues que en uns casos no són obligatoris. Tenim codis ètics aprovats en àmbits d'administracions públiques i d'empreses on la vinculació és una vinculació personal i individual del càrrec o de l'empleat públic i no té una naturalesa obligatòria o imperativa. O en el cas d'on sí ho és, el cas del codi ètic de Barcelona és imperativa, però sols pues abarca al voltant de no arribar a 500 càrrecs funcionarials electes, personal eventual, perquè extendre-ho als 13.000 llocs de treball de tota la seva plantilla pues requereix uns processos molt complexos de negociació col·lectiva amb els sindicats. Però han hagut institucions, i poso com a exemple la Diputació Foral de Guipúzcoa, on aquestes negociacions s'han portat endavant i allí tenen un codi ètic i de conducta de tots els servidors públics de l'administració foral, que abarca tant els càrrecs elèctrics com tot el personal funcionari, i on allí sí que es va produir aquestes negociacions sindicals, arribant a bon port aquestes negociacions, i en aquest moment no sé si tenim més codis que abarquen a tota l'estructura funcionarial. Per a nosaltres és una referència i un exemple. Què és el que està passant també en una bona part dels còdics? Una de les seves, dels problemes que estem trobant, en què encara que és autorregulació, encara que s'ho han imposat les pròpies estructures polítiques o funcionarials d'aquestes administracions, després està la dificultat de portar-lo a la pràctica. I molts codis pues estan quedant en el que és bueno, pues en un calaix. Portar-lo a la pràctica, que significa crear codis ètics, el codi de l'Ajuntament de Barcelona crea un codi ètic, un comitè ètic creat format per persones externes, on hi ha uns procediments en els quals se poden denunciar les vulneracions d'aquest codi. Bueno, queda molt de camí encara per fer, perquè molts còdics no recullen quins mecanismes n'hi ha per a fer complir el propi codi. I després, el que ens acabem trobant és en un problema cultural, un problema de cultura de la gestió pública, de cultura de això s'ha fet sempre així, de cultura de per què has de canviar el que fins ara ha funcionat, de consagració de l'ordenament jurídic formal confundint-lo en que llei i ètica és exactament el mateix, si compleixo la llei no tens per què rebutjar-me res, el que és legal és ètic, etcètera, etcètera, està immers dins de la nostra cultura que encara en el dia a dia estem veient i estem practicant. El prendre's en sèrio una sèrie de principis que és amb els que acabo, que considero que haurien d'estar incorporats d'una forma emotiva, d'una forma convençuda, d'una forma íntimament personal per part de tots els servidors públics que volem contribuir a que la ciutadania sigui més feliç, a que els serveis públics siguin veritablement eficients i tinguin com a principal objectiu precisament aquesta pròpia ciutadania, aquests principis que jo els enumero i acabo i que considero que són essencials
no que estiguin tipificats en un codi que ens dotem, sinó que realment ens creguem, que són principis com el de legalitat i compliment de l'ordenament jurídic vigent, principis com el del respecte a la dignitat i els drets humans, el d'igualtat, la defensa de l'interès general, l'objectivitat, la independència, la imparcialitat, la neutralitat, la proporcionalitat, la confidencialitat, la integritat i l'honestedat, l'exemplaritat, la professionalitat, la responsabilitat, la dedicació exclusiva, la lleialtat institucional, l'eficàcia i l'eficiència en l'ús i aplicació dels recursos públics, la transparència i la rendició de comptes. I després, pues, en el debat podrem parlar una mica més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan, per exposar-nos, fer-nos saber una mica més com és l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau de la Comunitat de València i també explicar-nos quins són els codis de conducta, els codis ètics, i una de les qüestions que crec que tots som molt conscients de què passa, que els codis ètics no recullen el que s'ha de fer perquè es facin complir aquests codis ètics. No? Bé, en segon lloc, dono la paraula al senyor Luigi Fofani, és director del Departament de Jurisprudència de la Universitat de Mòdena. Luigi, no se sent? Luigi Fofani és professor titular del Departament de Dret Penal i degà de la Facultat de Dret de la Universitat de Mòdena i Regio Emilia Itàlia. És secretari general de la Societat Internacional de Defensa Social i membre del grup d'experts en política criminal de la Unió Europea. És membre del grup internacional European Criminal Policy Initiative i autor de més de 100 treballs científics sobre temes de dret penal econòmic, dret penal europeu i dret comparat. Dono la paraula al senyor Luigi Fofani. Moltes gràcies i bon dia a tothom i gràcies a Gemma Calvetti i a tots els organitzadors d'aquest seminari per l'invitació que m'han fet di stare qui in questa tavola rodona. Bene, in un seminario internazionale di trasparenza sobre la integrità pubblico-privata per una nuova governanza, come è il titolo, di oggi, dove la espressione pubblico-privata compone significativamente una parola unica, unitaria, non può faltare un tratto specifico della questione del conflitto di interessi. Ya lo hemos oído esta mañana, al nivel más alto de la gobernanza global, es decir, Naciones Unidas, que se preocupa y mucho de la regulación de los conflictos de intereses. Y ahora lo vemos en la experiencia concreta de varias regiones del mundo. A mí me toca hablar de la experiencia italiana, que es bastante significativa, interesante desde el punto de vista de una comparazione internazionale. Conflitto di interessi. Il conflitto di interessi, ya lo hemos visto, è una figura clave nella prevenzione della corruzione. Puede essere la antesala della corruzione, hemos oído, e di qualche forma di abuso di potere, tanto nel settore pubblico come nel settore privato. Históricamente, el concepto de conflicto de intereses y su forma de regulación ha nacido en el sector privado, precisamente en el derecho de sociedades. Hace unos 15 años, un gran estudioso del derecho societario, como Guido Rossi, publicó un pequeño libro bajo el título El conflicto epidémico, para describir la proliferación sistemática de conflictos de intereses en la economía moderna. La experiencia del sector privado es reveladora. El conflicto de intereses en realidad no es un mal en sí mismo, pertenece más bien a la fisiología que a la patología del sistema económico, de un sistema económico fundamentado en una sistemática separación entre propiedad y gestión de los bienes económicos y en el cual el problema principal es garantizar que el gestor, el administrador, actúe siempre en interés de la sociedad y de sus socios, incluso cuando sea portador de intereses diferentes, divergentes, conflictuales. La patología entonces no es tanto el conflicto en sí mismo, cuanto lo sea la mala gestión del conflicto, la ocultación, la instrumentalización del mismo. El conflicto de intereses es una situación de riesgo
de corrupción y abuso, una situación de riesgo. Y la gestión de los riesgos es una de las funciones más importantes en cualquier organización compleja del mundo contemporáneo, en el sector privado como en el sector público. Por esto, a una regulación tradicionalmente, originalmente puramente privatística de los conflictos de intereses de los administradores de sociedades mercantiles, se ha flanqueado en el tiempo, más recientemente, una intervención penal en las formas de delitos como la administración desleal aquí en España, la infedeltà patrimoniale en Italia, la untreue en Alemania, el abuso de poderes y bienes sociales en Francia, etc. En el sector público, el recorrido ha sido históricamente al revés. Tradicionalmente se ha empezado con una aproximación penal de corte represivo, mediante la tipificación de delitos de corrupción y abusos de poder que pueblan ya desde hace siglos los códigos penales de todo el mundo. Pero la aproximación penal ya se ha agotado, ha dado todo lo que podía. Lo subrayaba esta mañana Miguel Ángel Jimeno, desde el punto de vista de quien ha trabajado toda la vida en el sistema de justicia penal. Ya no se pueden subir más las penas, introducir nuevos tipos penales, nuevos medios de investigación, etc. En Italia, el actual populismo de gobierno está elaborando una nueva ley penal, pero se trata más bien de derecho penal simbólico, inspirado solo en la satisfacción de la demanda represiva de la opinión pública. En la lucha contra la corrupción y las malas prácticas administrativas, la represión penal se ha agotado. No es casual que los países con los índices más bajos de corrupción corresponden también a los países con los niveles más bajos de sanciones penales, como en el caso de los países escandinavos. La verdadera novedad histórica en la experiencia italiana de esta última década ha sido, sin embargo, la inversión en un nuevo sistema de prevención de la corrupción. A partir de la ley anticorrupción de 2012 y siguiendo el impulso, muchos impulsos de todas las agencias internacionales, de la Unión Europea, Naciones Unidas, Consejo de Europa, OECD, etc. La introducción de la Autoridad Nacional Anticorrupción, ANAC, y de un sistema preventivo desde lo alto hacia lo bajo, con un plan nacional anticorrupción producido por la ANAC, planes anticorrupciones en todas las administraciones públicas, ha cambiado profundamente la aproximación a la lucha anticorrupción en Italia. El centro de gravedad del sistema se pone ahora en la prevención. En comparación con lo que ha ocurrido en España, el modelo italiano es mucho más centralizado. Una autoridad nacional única en lugar de autoridades a nivel de las comunidades autónomas. Y planes anticorrupciones en todas las administraciones públicas, grandes y pequeñas, conformados según las indicaciones de un plan nacional. El impacto de este nuevo sistema ha sido sorprendente, también a nivel mediático y della opinión pública. El presidente de la ANAC, Raffaele Cantone, se ha convertido en una de las figuras institucionales más populares y conocidas del país, con todos los riesgos, desde luego, de una sobreexposición mediática y de una sobrecarga de aspettative sociali e politiche. Però il cambio de chip nel sistema italiano è indudabile. Il nuovo siglo è il siglo del compliance, del cumplimiento normativo e della prevenzione. La filosofia del compliance si è affermata, in primo luogo, nel settore privato, con la ley de responsabilidad de las personas jurídicas de 2001, y luego en el sector público, con los planes anticorrupción y el sistema del public compliance. La diferencia más llamativa, importante, es que en el sector privado, cuando el sistema de prevención falla y se realizan actos delictivos,
ahora existe, en Italia como en España, la posibilidad de sancionar también a la persona jurídica, a la organización empresarial. Mientras que en el sector público, de momento, hay solo sanciones disciplinarias, administrativas o penales, según los casos, a las personas físicas. Pero la filosofía es la misma, la filosofía del compliance, del cumplimiento normativo, tanto en el sector privado cuanto en el sector público. Y en algunos sectores puntuales, el compliance privado y el compliance público se superponen. Es el caso de las empresas públicas, de las sociedades mercantiles controladas por entidades públicas y que prestan servicios públicos. Esta categoría de empresas está sometida en Italia tanto al sistema del compliance privado, con posibles sanciones a las personas jurídicas, quanto al sistema del compliance público bajo el control de la Autoridad Nacional Anticorrupción. En el sistema de compliance y de prevención de la corrupción y abusos de poder, la gestión de los conflictos de intereses tiene, desde luego, un papel central en el marco general de la gestión de las situaciones de riesgo de corrupción. En el nuevo Código de Conducta del Funcionario Público de 2013, se prevé una obligación general de comunicación de los intereses financieros y de los conflictos de intereses. Con la asunción del cargo, el funcionario, cada funcionario público, tiene que informar por escrito a sus dirigentes sobre todas las relaciones directas o indirectas de colaboración retribuidas con sujetos privados en los últimos 3 años, extendiendo esta información a todos los componentes del núcleo familiar y especificando si se trata de sujetos privados relacionados directamente o indirectamente con las actividades y decisiones propias del cargo público. Además, el funcionario público tiene que abstenerse de tomar decisiones o actuar en situaciones de conflicto, actual o potencial, con intereses personales o de familiares. El conflicto, según la ley, puede afectar a intereses de cualquier naturaleza, incluso no patrimoniales, como la intención de conformarse a presiones políticas, sindicales o de superiores jerárquicos. El funcionario público tiene que abstenerse de participar a decisiones o actividades que puedan afectar a intereses propios o de sus familiares o convivientes o a intereses de personas o organizaciones con las cuales el funcionario o sus familiares tengan causas legales pendientes, relaciones de grave enemistad o relaciones de crédito o deuda significativa o a intereses de sociedades o asociaciones de las cuales el funcionario sea gestor o dirigente. Sobre la abstención decide el dirigente de la oficina de pertenencia del funcionario. En síntesis, el principio guía para los funcionarios públicos de forma no diferente de lo que ocurre en el sector privado es el disclosure and abstain, revelar todas las situaciones de conflicto, actual o potencial, y abstenerse del actuar o tomar decisiones que puedan ser condicionadas por estas situaciones. Más recientemente, hace solo una semana, la Autoridad Nacional Anticorrupción, la ANAC, ha comunicado sus propias líneas guías sobre individuación y gestión de conflictos de intereses en los procedimientos de contrataciones públicas, conforme a cuanto ya previsto en el Código de la Contratación Pública de 2016. Se trata de un marco normativo muy dettagliato, ispirato nei stessi principi, con regole di conducta molto più specifiche, mappa di rischi, protocollo di attività e un sistema di rotazione dei cargi per minimizzare il rischio di abusi e corruzione in un settore che storicamente ha rivelato la tassa più elevata di distorsioni patologiche. Bueno, molti più esempi si potrebbero nascere. Io soy catedrático de universidad y trabajo en un sector donde también hay una regulación muy específica de los conflictos de intereses, una regulación que
che ha fallato, che non funziona. E chissà perché il mondo accademico è su una fauna molto peculiare. Ora dentro di poco tenderei che a parlare in Valencia in un congresso sopra malas practicas universitarias, un esempio di speciale difficoltà nella la regolazione dello conflitto di interessi. Nada más un esempio, però credo che già il cammino sta molto muy definito e già non hai vuelta atrás. Se va in una direzione di regolazione cada vez más dettagliata, a veces más y a veces menos razionale e afortunata, però la direzione es esta. Conflitto de intereses, sector público y sector privado, bajo un sistema de compliance, de cumplimiento normativo y a veces flanqueado por sistema de sanciones específico. Bueno, este es el marco general y dentro de este marco creo que los legisladores de todos los países, bajo el impulso cada día más fuerte de las agencias internacionales, irán actuando en los próximos años. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias, Luigi, para exponernos esta experiencia italiana y el trabajo que está haciendo la Autoridad Nacional Anticorrupción y plantear también nuevos ámbitos que hasta ahora no se había hablado, como es también el de la universidad y los conflictos de intereses que están allí. Bueno, es lo que decías, se ha abierto un camino y poco a poco va extendiéndose a distintos ámbitos. Bien, continuem la taula rodona. Ara tenim el plaer d'escoltar la senyora Franci Alba, coordinadora de l'equip de transparència de la Veeduria Districtal de Bogotà. Politòloga de la Universitat de Rosario, amb especialització en desenvolupament local i regional de la Universitat dels Andes. Va treballar a la Secretaria de Transparència de la Presidència de la República de Colòmbia en l'equip d'implementació de la Llei de Transparència, assessorant a les entitats públiques en la definició i implementació dels directrius que estableixen la Llei de Dret d'Accés a la Informació Pública. Va acompanyar el Ministeri de Salut i Protecció Social a través del projecte Actue Colòmbia de la Fundació Internacional i per Iberoamèrica i Polítiques Públiques. Va exercir com a investigadora en Transparència per Colòmbia, Capítol Nacional de Transparència Internacional, en l'anàlisi de riscos de corrupció, plans anticorrupció i en l'avaluació de l'índex de transparència de les entitats públiques. Gràcies. Bueno, muchas gracias. En nombre, digamos, del veedor distrital, agradecemos a Gemma por liderar este seminario y la alianza, digamos, que se ha tejido alrededor de este trabajo, porque precisamente hace un año que nos encontramos en uno de los paneles participaba la experiencia de México en gestión de conflictos de intereses y a partir de esa experiencia nosotros empezamos a trabajarla e inclusive la Secretaría de la Función Pública fue este año y hemos hecho, digamos, un trabajo muy cercano, así que ha sido, digamos, un resultado parte también de la gestión que tú has liderado y creo que es muy importante los espacios, digamos, que se generan de intercambio de información y de buenas prácticas. La Veeduría Distrital es una entidad de carácter público en Colombia que digamos, tiene competencia en la ciudad de Bogotá. Nosotros tenemos competencia sobre el alcalde y sus secretarios, no tenemos competencia sobre el consejo municipal. Somos una entidad de carácter preventivo, nosotros no emitimos sanciones, trabajamos mucho en recomendaciones y generación de alertas frente a riesgos administrativos, pero también riesgos de corrupción. Entonces, el tema, digamos, de integridad y de gestión de conflictos de intereses se ha venido ubicando, digamos, en la apuesta estratégica de la entidad. Hay unos avances que se han venido dando en Colombia en cuanto a la implementación de un sistema de integridad y en todo este proceso, sobre todo el último año, hemos encontrado, digamos, unas reflexiones en torno al tema del comportamiento, digamos, de la persona y cómo esto, digamos, termina siendo clave, más allá que las mismas leyes en la gestión de los conflictos de intereses. Entonces, frente, digamos, a este proceso en Colombia y desde la Veeduría Distrital,
todo el tema de conflictos de intereses está regulado, digamos, tiene que ser un proceso público, se tienen que hacer declaraciones. Lo que no está regulado es el proceso mediante el cual se hace. Entonces, el trabajo que hemos venido haciendo durante el último año es establecer un proceso y unos lineamientos para que las entidades hagan un proceso de declaración y tengan, digamos, unas declaraciones al interior de las entidades, lo incluyan dentro de los procesos también de contratación y de supervisión de contratos. Frente a las situaciones, digamos, que se presentan de posibles conflictos de intereses, generalmente lo que hace la veeduría es emitir alertas o recomendaciones en los casos en que ya se ha materializado, digamos, el conflicto, que ya es un delito. Se pide la remoción del cargo al alcalde, del funcionario que, digamos, se haya incurrido en este delito. Y en algunos casos, pues, llega a abrirse investigaciones frente al tema. Pero en general, y digamos, lo que hemos buscado es que se fortalezca el proceso interno que debe seguir la entidad frente a la gestión, digamos, adecuada de estos conflictos de interés. No tenemos, como otros países lo han mostrado hoy, una autoridad que se encargue única y exclusivamente de hacer gestión de conflictos de interés. Cada entidad tiene que hacer su proceso, digamos, interno, y cuando ya se ha materializado, pues lo lleva, digamos, a la autoridad competente para, si es el caso, digamos, imponer las sanciones frente al tema. Entonces, en el marco, digamos, de esta apuesta estratégica y del control preventivo que viene liderando la veeduría distrital, estas alertas tempranas y estas acciones correctivas son lo que, digamos, se viene trabajando, y junto a recomendaciones sobre cómo hacer frente, digamos, a esta o este posible conflictos de intereses, y junto con otro tipo de riesgos de corrupción que se materialicen. Algo que hablaban esta mañana, y es como esa fobia a hacer, o ese temor también a hacer muchas veces declaraciones de conflictos de intereses. No lo hemos encontrado, sobre todo este último año, que hemos hecho un ejercicio más juicioso y más de seguimiento a qué está pasando, digamos, con estas declaraciones. Se ha vuelto, digamos, un tema cultural, más que de la existencia o no, digamos, de una regulación específica o una autoridad, digamos, que haga la adecuado seguimiento a esta gestión de conflictos de intereses. Y por eso, digamos, la estrategia y el trabajo que se ha venido haciendo ha sido más en términos de el comportamiento y en términos de la conducta, digamos, del servidor público, del funcionario público. Frente a esto, y escuchando hace un momento el tema, digamos, del privado, en Colombia el sector privado ha avanzado mucho más en la gestión de conflictos de intereses, inclusive tienen muy buenas prácticas, hasta reconocidas mundialmente, lo que no pasa con el sector público. Ahí sí tenemos mayores debilidades, porque no se están, digamos, haciendo las declaraciones, ni se hace una gestión muchas veces adecuada de esos conflictos que se vienen presentando. Entonces, en el marco de este trabajo, para nosotros ha sido importante trabajar en centrados, digamos, en el servidor público, en el marco de una cultura, digamos, de integridad, que es algo que ya hace 2 años más o menos el país ha venido empezando a avanzar mucho, digamos, de una manera mucho más consciente en el tema, generando herramientas no solamente de conflictos de intereses, sino también de canales de denuncia. Estamos buscando ya como país, digamos, trabajar mucho más el tema de protección al denunciante, porque estas herramientas, pues al final de cuentas, se articulan precisamente para liderar una acción preventiva frente al tema. No podemos tener una regulación de conflictos de intereses sola, sin tener canales, sin tener una protección al denunciante, sin tener inclusive herramientas de compliance o de antisoborno, sino que todas estas herramientas tienen, digamos, que estar articuladas. Y se tienen que generar procesos de sensibilización. Yo lo comentaba hace un momento que más allá también de la capacitación y hacer cursos, muchas veces, y lo que hemos encontrado es que se necesitan generar diálogos frente a este tema, porque muchas veces la capacitación, pues, se queda allí, pero generan muchas dudas, y más cuando se hablan de temas de ética. Entonces, ahí también hemos encontrado unas reflexiones sobre hacia dónde, digamos, se debe avanzar. Esto es como ya en términos de avances del sistema de integridad en Bogotá.
Hay un diagnóstico que hicimos el último año sobre riesgos de corrupción en Bogotá, y uno de los temas que se evaluó fue el tema de integridad, qué tantos avances se tienen frente a este tema. Ustedes ahí se pueden dar cuenta, ese 57.5 en temas de comportamiento ético es sobre 100, es el promedio que obtienen las entidades evaluadas, y un 28.6 en materia de gestión de conflictos de intereses sobre 100. Entonces, es muy bajo el puntaje. Nos dimos cuenta que las entidades tienen códigos de ética, pero que no están siendo implementados y básicamente no tienen lineamientos o procedimientos claros para hacer una adecuada gestión de conflictos de intereses. Y eso, digamos, redunda también con el hecho de que este, digamos, es uno de los temas centrales o que se considera centrales, digamos, en términos de la lucha contra la corrupción. Entonces, ahí hay mucho trabajo por hacer y eso es como en lo que nos hemos enfocado en el último año. Y en el marco también de una adopción, digamos, que se ha hecho en los últimos 2 años en Colombia de las recomendaciones de OCDE. Colombia hoy en día ya hace parte de este grupo, digamos, de países. Y en el marco de esas recomendaciones que se han emitido a Colombia, lo que ustedes ven en verde es cómo se ha bajado esas recomendaciones de la OCDE hacia avanzar un sistema de integridad. Se ha creado un modelo de planeación y gestión en el cual la política de talento humano es el centro de ese modelo. Y es allí donde, digamos, se ubica la promoción de una cultura de integridad que va más allá de que las entidades tengan códigos de ética. Se han creado o se le piden a las entidades que tengan planes de integridad, que tengan una red de gestores de integridad, que inclusive son conformadas de manera voluntaria al interior de las entidades. Antes existían comités, pues que eso al final de cuentas realmente no funcionaba y no servía. La red de gestores hace que el ejercicio voluntario pues sea mucho más fácil y tenga, digamos, mayores efectos al interior de la entidad. Y esto, digamos, al final lo que busca es que toda la gestión aboque por una gestión de resultados con valores y de creación de valor público. Entonces, en el marco de este modelo, una de las herramientas para promover esa cultura de integridad es la gestión de conflictos de intereses. Y frente a esos lineamientos que nosotros emitimos a principios de este año y como les comentaba en parte, retomando esa experiencia de México que conocimos hace un año y buenas prácticas del sector privado, tenemos como 3 reflexiones frente al tema. Uno es que la apropiación, digamos, de estos procesos por parte del nivel directivo es clave. Hay entidades donde no quieren hacer declaraciones de conflictos de intereses porque el secretario o el director de la entidad no quiere hacerlo y no permite que sus funcionarios lo hagan, ¿sí? Así el funcionario quiere hacerlo y nos han buscado para mediar en estos casos, muchas veces no dejan. Ya 2-3 meses después aparece el secretario diciendo que bueno, que lo va a hacer, pero todo es como un proceso cuando pues por ley inclusive deberían hacerlo. Hay un tema de responsabilidad en las declaraciones y es que, como lo comentaban también hace un momento, muchas veces no se declara todo o no se sabe qué hacer con esas declaraciones, ¿sí? Entonces también se le pide al jefe inmediato o al de talento humano, hacer una gestión de estos conflictos y generar unos juicios éticos, unas valoraciones éticas, y muchas veces no tienen, digamos, la capacidad para hacerlo. Y eso nos lleva al último tema, y es un tema de reguladores de comportamiento. Y es que nosotros tenemos un estudio en Bogotá ya desde unos años, y hay una encuesta que se viene haciendo más o menos cada 2 años sobre temas de cultura ciudadana, y lo que identificamos y parte de este ejercicio nos ha llevado a identificarlo y es que en esas diferentes normas que digamos que nos regulan el comportamiento, generalmente, y lo decían hace un momento, frente a un problema o frente a un acto de corrupción, una situación en particular que se viene presentando, la respuesta es crear una ley, ¿sí? Entonces se crean muchas leyes, en Colombia tenemos un problema, un entusiasmo legislativo, creamos leyes todo el tiempo, decretos, resoluciones para regular absolutamente todo, y eso realmente no nos está sirviendo de nada, porque las normas sociales y morales son las que están primando, y eso es lo que arrojan, digamos, estas encuestas y esos estudios,
Entonces, de nada me sirve tener otra ley para regular un procedimiento de gestión de conflictos de intereses cuando las normas sociales y culturales, morales, son las que están primando frente a esas normas. Frente, por ejemplo, a las sanciones que hay por delitos contra la corrupción, lo que hemos visto en los últimos años es que es casi que es un negocio para el corrupto todo el tema sancionatorio, porque frente a 15 años, por principios de oportunidad, le rebajan a 8, a 5 años y pasa a casa por cárcel. Entonces, al final de cuentas, esas normas formales, digamos, terminan teniendo mucho menor peso para un agente corrupto. Lo mismo pasa para el ciudadano, si ven que no pasa, digamos, nada con este tema. Entonces, frente a esto, creemos que sí hay que trabajar temas de cultura, de integridad asociado a un enfoque cultural, más allá, digamos, de las leyes, de las normas o de los procedimientos que se puedan crear, hay que trabajar temas, digamos, de comportamiento y generar frente a esto procesos de reflexión que realmente logren modificar conductas y comportamientos en el tiempo. Hace muchos años nosotros tuvimos en Bogotá un ejercicio toda una campaña y una estrategia de cultura ciudadana que impactó mucho en la ciudad y generó muchos cambios. Parte de lo que se ha buscado en estos últimos años es retomar ese ejercicio que se hizo casi ya hace 10 años, porque es allí, creo yo, donde está, digamos, este tema. Algo que hablaban hace un momento y digamos que es lo que nos hemos encontrado ya en los casos prácticos de acompañar a las entidades para hacer una adecuada gestión de conflictos de intereses, es que estamos equiparando la ética con la legalidad, ¿sí? Entonces, para resolver un posible conflicto de interés, lo que termina haciendo el funcionario es remitirse a la ley, y la ley me dice si sí o no está en conflicto, pero no se generan valoraciones ni reflexiones éticas frente al tema, ¿sí? Y ahí estamos fallando, porque el hecho de que yo cumpla la ley no quiere decir que yo sea ético. Entonces, ese, digamos, es el abordaje que hoy en día nosotros nos estamos encontrando que tenemos que trabajar. Este año se buscó que uno de los grandes proyectos de ley que se querían tramitar a través de una consulta anticorrupción era relacionado con conflicto de intereses. No pasó, digamos, en la consulta, pero nos damos cuenta que tampoco es necesario hacerlo. Necesitamos trabajar sobre la persona, ¿sí? Tanto sobre el servidor público como el ciudadano, teniendo en cuenta, digamos, al privado y su relación, digamos, con el Estado. Necesitamos desarrollar competencias para resolver problemas éticos. No sabemos cómo hacerlo, nos encontramos con directivos que no saben cómo tramitarlo, con funcionarios que no saben ni siquiera si están en conflicto o no y cómo solucionarlo. Y hay un tema también relacionado, digamos, con este tema de las normas formales y no formales, y es cómo armonizar esos valores personales con los profesionales y con los de la organización, que muchas veces entran en choque, y parte también de esos conflictos de intereses que hemos identificado se generan por esta, digamos, desarticulación. Entonces, hay un ejercicio que nosotros habíamos planteado, es una herramienta que se llama Ruta de Integridad, la Transparencia y el Sentido de lo Público, que es básicamente una metodología que busca informar, generar procesos de reflexión y acciones propositivas en ciudadanos. Y era un ejercicio, y es un ejercicio, digamos, muy enfocado en la ciudadanía. Pero entonces, a raíz de todo este proceso que hemos venido adelantando con las entidades, hemos retomado esta ruta que era para ciudadanos y la hemos enfocado en servidores públicos. Porque es un proceso que no es una capacitación formal, es un proceso reflexivo que lleva tiempo, digamos, implementarlo, genera procesos internos de discusión y empieza allí a verse reflejado todo, digamos, el choque, digamos, de valores que se pueden presentar muchas veces personales, profesionales y frente a la organización, y generar procesos, digamos, de reflexión interno, porque muchas veces las entidades ni siquiera conocen sus propios valores y saber qué estamos entendiendo todos como los valores de mi entidad, y muchas veces tampoco estamos entendiendo qué es un conflicto de interés, sus diferentes, digamos, acepciones, si es real, potencial o ya sea materializado, y no sabemos, digamos, cómo hacer el proceso. Entonces, parte de esta herramienta que trabaja temas de ética aplicada, procesos de resolución de dilemas, procesos de reflexión, se generan procesos de debate entre los funcionarios, nos han servido para empezar a adecuar los lineamientos que emitimos ya a principio de año,
y enfocarnos más, digamos, en este trabajo frente al fortalecimiento de las competencias y de procesos de reflexión frente a temas de ética e integridad con los funcionarios. El otro año vamos a hacer una segunda evaluación sobre esos riesgos de integridad que vivíamos al principio. Creo que el avance de pronto no va a ser mucho en términos de procesos y procedimientos. Lo que nos interesa en este momento es que se comprenda mucho más el tema y se generen, digamos, procesos y tomas de decisiones internas que apropien y que comprendan, digamos, cómo es el ejercicio. Entonces, allí, digamos, también hay otro de los procesos que se generan, que son experiencias y escenarios de experiencias colectivas. Entonces, los tres, digamos, abordajes que nos llevan a implementar un proceso de cultura de integridad, junto con esos avances que se han venido dando en los últimos dos años en el país y en la ciudad, frente al avance, digamos, de una cultura de integridad, nos lleva a centrarnos es en la persona, en su proceso de aprendizaje, en sus procesos de reflexión, en cómo, digamos, empezar a articularlo esto internamente en un proceso o en un procedimiento, y generar un aprendizaje colectivo, que eso también ha sido parte de lo que hemos hecho este año, y es que hemos generado procesos de diálogo no solo al interior de las entidades para saber cómo hacer una gestión adecuada de conflictos de interés, sino compartir la experiencia con otras entidades, generar talleres donde se hacen, digamos, o se cuentan cómo se están haciendo internamente. Yo les digo a ellos que muchas veces no nos escuchamos y no sabemos cómo lo está haciendo el otro, y ese proceso, digamos, de aprendizaje ha sido, digamos, muy importante. Y ya hay entidades que han empezado a avanzar, entidades que al principio nos decían que no iban a hacer esto, que no se iban a hacer declaraciones, no se iba a hacer un procedimiento, hoy en día ya lo están adoptando y ha sido parte, digamos, de ese proceso más reflexivo, más no tanto de imponerles hacer una declaración, sino ya más parte, digamos, como un aprendizaje final. Entonces, para nosotros ha sido, pues, digamos, una experiencia que sirve mucho como referente para implementar una acción que es preventiva, que fortalece definitivamente los temas de transparencia, porque hace mucho más visible la gestión y cómo se están tomando las decisiones internamente, lo cual, digamos, ayuda también en el proceso de implementación de la ley de transparencia que tenemos en el país desde el año 2014, y también nos fortalece, digamos, a nosotros como entidad de carácter preventivo en la toma de esas decisiones y esas recomendaciones y esas alertas preventivas que se toman frente a posibles riesgos de corrupción. Entonces, al final de cuentas, ha sido un aprendizaje colectivo durante este último año, sobre todo, el poder, digamos, hacer una mejor gestión de esos conflictos de intereses y empezar a trabajar el tema más sobre aprendizajes ya más colectivos y procesos de reflexión con los servidores públicos, así como con la ciudadanía. Muchas gracias. Muchas gracias, Franci, por contarnos el trabajo que estás haciendo desde el equipo de transparencia de la Policía Distrital de Bogotá y la cultura de integración del servidor público, de integridad, perdón, del servidor público que habéis empezado a andar y que ya estáis haciendo la reflexión colectiva. Ya per finalitzar, donaré la paraula al senyor Xavier Bernadí, director general de Dret i Entitats Jurídiques de la Generalitat de Catalunya. És llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctor en Dret per la Universitat Pompeu Fabra i professor associat de Dret Administratiu a la Universitat Pompeu Fabra. Funcionari del Cos de Gestió Superior de l'Administració de la Generalitat de Catalunya en excedència, ha estat secretari de la Comissió Mixta de Transparències i de la Comissió Bilateral Generalitat-Estat. Director general de l'Oficina per al Desenvolupament de l'Autogovern i director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia en la passada legislatura. Actualment director de Dret i Entitats Jurídiques del Departament de Justícia. Xavier, tens la paraula. Moltes gràcies, moderadora. Moltes gràcies, Núria. Un agraïment especial també a la senyora Gemma Calvet, animadora d'aquest seminari. Un agraïment també per la possibilitat de compartir taula i jornada amb amics i experts i responsables públics en aquestes matèries. I no només un agraïment, sinó també l'enhorabona
per tirar endavant iniciatives d'aquestes tan necessàries i que contribueixen a fer xarxa entre totes les institucions per reforçar aquestes polítiques tan necessàries. Jo no tractaré de manera directa el conflicte d'interès, sinó una qüestió que ja està íntimament relacionada, en ocasions estretament vinculada, com és la qüestió que entre nosaltres denominem com a grups d'interès, més coneguda com a lobbies o com a activitat d'influència per part dels lobbies. Com la regulació i gestió dels conflictes d'interès, la supervisió dels lobbies constitueix igualment, com saben tots vostès, un element d'un sistema d'integritat i, com els deia, com el tema del conflicte d'interès, serveix també dins d'aquest sistema com a element al servei de la transparència, de la integritat i de la prevenció i la lluita contra la corrupció. La vinculació entre una i altra matèria es dona de manera molt evident en la problemàtica denominada de les portes giratòries, que ens planteja la realitat freqüent en què un alt càrrec, un directiu públic, cessa la seva activitat i passa al sector privat, on s'integra en una organització que exerceix com a lobby, o bé quan una persona que treballa per una entitat que es pot definir com a lobby passa a tenir responsabilitats en l'àmbit públic. Per tant, aquesta qüestió també problemàtica, també avançada en ocasions de la corrupció de les portes giratòries, és un vincle que enllaça, com els deia, conflicte d'interès i grups d'interès o lobbies. Així ho han confirmat diversos informes internacionals. En destacaré un de Transparència Internacional de l'any 2015, que es titula El lobby a Europa, influència encoberta, accés privilegiat, que analitza l'estat de la qüestió a 19 països, a 19 estats membres i també a les 3 institucions de la Unió Europea, i conclou que l'absència o la deficiència en la regulació de l'activitat d'influència, en la regulació dels lobbies, comporta pràctiques deslleials i poc transparents, cosa que constitueix, diu, un dels riscos de corrupció fonamentals que actualment enfronta a Europa. Això segurament, aquesta relació, aquesta vinculació lobby-corrupció, fa que aquesta realitat dels lobbies tingui una connotació pejorativa o negativa, i potser està a la base que entre nosaltres no s'hagi volgut evitar aquest nom, que a part d'això és un anglicisme, i s'utilitzi la denominació de grups d'interès, que l'Estat espanyol ha tingut una certa fortuna. Aquesta vinculació lobby-corrupció ha donat també lloc a algunes bromes, en el sentit de dir cuidado que viene el lobby, o cuidado con el lobby feroz. És un acudit que no, només funciona en castellà, perquè en català sabem que parlem de llop, o en francès de loup, o wolf, o lupo, però sí que s'ha fet aquest joc de lobby lobo. La qual cosa també hem de mirar d'evitar, entenent que l'activitat d'influència, no sé si va ser la primera professió de la humanitat o la segona, però en qualsevol cas és molt antiga, on hi ha poder hi ha influència, i no té per què ser una influència negativa. Al contrari, s'ha destacat i hem de destacar que la influència dels lobbies sovint és, des del punt de vista participatiu, molt positiva pels dirigents públics, perquè els dona, els forneix d'una informació molt valuosa i experta en aquell àmbit. Per tant, és una contribució social molt important. En conseqüència, la solució o el punt d'equilibri passa novament per la transparència i per la integritat. És a dir, admetre l'activitat d'influència com a cosa natural i també legítima, però fer transparent i difondre els contactes que s'estableixen entre organitzacions, empreses o lobbies i els responsables públics. No únicament els contactes, sinó també l'objecte d'aquest contacte o la via a través del qual es produeixen.
En aquells països que s'han proposat abordar aquesta matèria, s'ha recorregut essencialment a tres mecanismes: la creació d'un registre de lobbies, d'un registre de grups d'interès, d'inscripció voluntària o bé obligatòria, a la difusió dels contactes lobbies a autoritats públiques i a la vinculació entre la inscripció en un registre i l'acceptació o la submissió a un codi de conducta ètic que han de complir totes les entitats que es coneguin com a lobby. Aquestes regulacions existeixen, com sabran, amb molta veterania en l'àmbit anglosaxó, Estats Units, Canadà, Austràlia, també en alguns països llatinoamericans, com a l'Argentina, Brasil, Xile, i no només recentment a Europa, on van estar adoptats per diversos països, Regne Unit, França, Alemanya, Àustria o Estònia, i també per la Unió Europea. Deuen saber vostès que les institucions europees comparteixen un registre comú de lobbies, anomenat registre de transparència, on a data d'avui, d'aquest migdia, hi havia inscrites 11.890 organitzacions, més o menys 12.000 lobbies d'àmbit comunitari. Una inscripció que és voluntària, però que des del 2016, cosa que sembla que s'havia de concretar aquest any i encara no ha arribat de produir-se, es transformarà en una inscripció obligatòria. Ja avanço que la inscripció en el registre de grups d'interès que existeix a Catalunya, i m'estic anticipant una mica, també té aquest caràcter d'inscripció obligatòria. Entre els sistemes més eficaços dels que he comentat, no hi ha països que acostumen a sortir en aquest rànquing, sinó d'altres, com poden ser Xile o Estònia. Són els que tenen regulacions potser més eficaces. Com els deia, per sort, a Catalunya tenim una regulació dels lobbies que el proper mes de desembre arribarà al seu 5è aniversari. Comptem també, per tant, amb una experiència administrativa d'aplicació d'aquesta regulació que encara no té 5 anys, però està a punt d'arribar-hi. El que intentaré explicar a partir d'ara són tres coses. En aplicació d'aquesta regulació, primer, què ha sortit bé? Segon, què no ha sortit tan bé? I tercer, què crec que s'hauria de fer per millorar aquesta situació? Amb una conclusió final que ja anticipo ara, que seria d'optimisme. Realment d'un optimisme molt moderat, però al fi i al cap d'optimisme. Què ha sortit bé? La primera cosa que ha sortit bé i que cal celebrar és que, com deia, fa 5 anys Catalunya es va dotar d'una llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I no de qualsevol llei, sinó d'una llei molt ambiciosa, la qual la senyora Calvet no li agradarà que ho recordi, però és molt responsable de la seva redacció, en la seva etapa com a diputada al Parlament de Catalunya. Segona cosa, per celebrar o que ha sortit bé aquesta llei de manera molt innovadora i molt pionera, no només de l'Estat espanyol, sinó també a Europa, dedica un dels seus títols a la regulació dels grups d'interès. I, per tant, a través del seu títol quart, crea el registre de grups d'interès. En tercer lloc, aquesta regulació és molt ambiciosa. La regulació dels lobbies catalana és de les més ambicioses que coneixem. En primer lloc, perquè obliga totes les administracions i institucions públiques catalanes a dotar-se, a crear un registre propi de grups d'interès. En segon lloc, perquè defineix d'una manera molt àmplia els lobbies que s'han d'inscriure. Pràcticament qualsevol organització, persona física o jurídica, que exerceixi o intenti exercir influència en l'àmbit de les administracions públiques, amb independència de la seva forma jurídica i fins i tot arribant a organitzacions que no estiguin dotades de personalitat jurídica, xarxes i altres formes d'actuació col·lectiva. També defineix molt àmpliament les activitats d'influència que s'hi han d'inscriure. Els hi faig una síntesi. S'han d'inscriure al registre de lobbies o de grups d'interès qualsevol activitat d'influència directa o indirecta amb qualsevol càrrec o servidor públic a través de qualsevol canal. Una reunió presencial, una telefònica o a través de mitjans telemàtics o correu electrònic.
i, entre altres qüestions, vincula la inscripció en el registre amb el compliment obligat necessari d'un codi de conducta. D'un codi de conducta que imposa la integritat i el capteniment o la conducta ètica en les relacions, grup d'interès i responsables públics. Posteriorment, poc temps després, mig any després de la llei, a meitat del 2015, s'aprova el desplegament reglamentari. Es crea efectivament el registre de grups d'interès de caràcter telemàtic i es crea una mínima organització pública, en aquest cas dins del Departament de Justícia, aquesta és una de les responsabilitats que tenim a la Direcció General de Dret i d'Entitats Jurídiques, de supervisar i portar i gestionar aquest registre. Al cap d'un any de l'aprovació d'aquest reglament, en el registre català de grups d'interès hi ha inscrits 180 grups d'interès. Al cap d'un any s'aprova un codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu del govern autonòmic, del govern català. I aquí es fa un canvi de xip, perquè l'obligació, el prisma, l'enfocament, no es posa en l'obligació de les entitats, dels grups d'interès, com en l'obligació dels propis alts càrrecs. I s'aprova així un codi de conducta que obliga els alts càrrecs a reunir-se únicament amb organitzacions o entitats que tinguin el caràcter de grups d'interès quan aquests s'hagin registrat prèviament. Per tant, vincula les reunions o les trobades presencials de responsables polítics amb els grups d'interès a la seva inscripció prèvia, amb algunes petites excepcions. Jo obro aquí un parèntesi. Un dels coneixements que hem assolit derivats d'aquesta aplicació administrativa és que qualsevol de les excepcions que s'han previst amb nivell, amb rang de llei o amb rang reglamentari han estat aprofitades a fons pels seus destinataris per mirar d'escapar d'aquest sistema. Per tant, que cal dissenyar de manera molt estricta les excepcions que algú vulgui posar en marxa. Aquest codi de conducta, aquesta obligació que el govern s'autoimposa, va ser també un senyal de cara enfora que el govern de la Generalitat apostava de manera clara per aquesta qüestió. I amb aquest senyal es va passar, els deia, teníem 180 grups d'interès inscrits, al cap de 6 mesos havíem arribat als 1.300 i al cap d'un any als 2.400. I avui el registre de grups d'interès de Catalunya supera ja els 3.000 grups d'interès inscrits. Hi ha, per tant, aquí els senyals institucionals, crec que són molt importants. Què no ha sortit tan bé? El que no ha sortit tan bé ha sigut el nostre concepte de grups d'interès, en part perquè la llei també contenia algunes vacil·lacions, algunes definicions diferents, i això ha donat lloc a una certa polèmica en aquest país sobre què és un grup d'interès o no és un grup d'interès. Qui s'ha resistit, no diré noms i cognoms, però sí que diré categories d'organitzacions que s'han resistit a inscriure's al registre català de lobbies. No s'hi han volgut inscriure les organitzacions patronals o les organitzacions empresarials. No s'hi han volgut inscriure, algunes estan inscrites, però no les principals. No s'hi han volgut inscriure les organitzacions sindicals. Algunes estan inscrites, però no totes, ni les principals, amb excepció d'una, que una vegada inscrita volia sortir-ne, i no es va deixar. No s'hi han inscrit moltes corporacions de dret públic, com ara els col·legis professionals. Corregeixo, hi ha uns 80 col·legis professionals inscrits. Dins d'aquest, cap d'ells, sap greu per la seu que avui ens acull, és un col·legi d'advocats. El col·legi d'advocats no s'ha inscrit cap. No s'hi han volgut inscriure les empreses propietàries de mitjans de comunicació. I no s'hi han volgut inscriure fins i tot les associacions activistes en defensa dels drets humans o dels drets civils i polítics. Tots ells tenen la seva explicació. Empresaris i sindicats argumenten que tenen una funció social de diàleg atribuïda directament per la Constitució, cosa que no sé amb què xoca amb la inscripció en un grup d'interès, però és el que aleguen.
Les corporacions de dret públic al·leguen que la llei defineix els grups d'interès com les persones jurídiques privades i que elles són corporacions de dret públic, encara que, com tots sabem, tenen un caràcter mixt, públic i privat. Els mitjans de comunicació al·leguen la llibertat de premsa. I les associacions activistes diuen que ells són els que lluiten contra els lobbies, però que ells no són un lobby. Per tant, ens passa una mica com passa amb el conflicte d'interès. Tothom vol que es controlin els conflictes d'interès, menys el seu. Tothom vol que sigui transparent, menys ell. I tothom considera que s'ha de vigilar els lobbies, però que ell no és un lobby. Una situació que diria que és comuna a molts dels àmbits de la transparència. Per descomptat, no puc entrar en el detall d'aquestes discussions, d'aquest debat que tenim establert, sinó parlar-los únicament del tercer punt, molt ràpidament, de quina seria, al meu parer, la manera de millorar. Com els dic, portem únicament, encara no, 5 anys d'experiència, i està demostrat que les regulacions de la transparència i també dels lobbies necessiten un temps per assentar-se i consolidar-se. Necessiten uns quants anys per assentar-se. Crec que hem d'enfortir les relacions institucionals entre totes les administracions obligades, perquè permetin que abans els faci referència a un altre problema que hem tingut, molt ràpidament. Els he explicat dels problemes que tenim a l'hora d'inscriure's als lobbies, però quins problemes tenim les institucions públiques? Doncs que a dia d'avui, i també hi estem treballant, perquè algú de vostès dirà, si vostè és el responsable d'això, com ens està explicant tants problemes? A què es dediquen? I estem treballant, estem treballant, estem millorant, per dir-ho d'aquesta manera. Però quin problema hi ha? La llei obligava a tots els ens locals a crear el seu propi registre de grups d'interès. Primer semblava una cosa irracional. Posteriorment, el govern de la Generalitat va intentar crear un registre de caràcter general al qual s'hi poguessin adherir. No hem aconseguit encara arribar a una entesa institucional per fer això possible. S'ha creat un registre de grups d'interès al Parlament de Catalunya, cosa molt destacable. S'està tirant endavant un registre de grups d'interès, cosa molt destacable, a l'àrea metropolitana de Barcelona. I també hi està treballant l'Ajuntament de Barcelona, però encara ens falta una mica de temps. La creació d'un registre de grup d'interès era fins i tot obligatòria en els òrgans encarregats de controlar a l'administració el compliment de la normativa de transparència, per exemple, a la pròpia oficina antifrau i a la sindicatura de greuges. Hi ha representants aquí i ho comento amb tota l'esportivitat i podem comentar si cal en el debat. Però aquí la pregunta és, d'alguna manera, al meu parer, a hores d'ara ja ho arreglarem, qui vigila el vigilant? Perquè que jo sàpiga, a no ser que em contradiguin, encara aquestes institucions no disposen d'un registre de grups d'interès propi ni estan utilitzant el registre de grups d'interès de la Generalitat, tret d'error o omissió. Crec que hem d'enfortir les relacions institucionals, crec que hem de mirar de confluir tots en un únic registre, perquè la seva organització és molt complexa i molt cara tecnològicament i econòmicament, i crec que hem de treure una conclusió del que es va fer amb el codi de conducta, no obligar tant els grups d'interès com a la pròpia administració. Perquè tots aquests problemes que els explico tenen, o la majoria tenen, una explicació molt fàcil, i és que la llei catalana vinculava la inscripció en el registre amb l'agenda pública dels càrrecs públics. Això és una altra cosa discutible, però d'alguna manera s'ha arribat a la conclusió que els càrrecs públics únicament han de fer transparent la seva agenda en les seves relacions amb els grups d'interès. Això explica la resistència de moltes entitats a tenir la condició de grup d'interès, perquè això li faria sortir a la fotografia, la faria sortir a l'agenda. En canvi, amb els companys de transparència sí que hem aconseguit que totes aquestes agendes de tots els càrrecs públics mensualment estiguin transparentades, estiguin publicitades, estiguin a disposició de tota la ciutadania i tothom pot veure totes les relacions, totes les reunions que tenim els càrrecs públics, consellers, secretaris generals o sectorials, directors generals, amb els grups d'interès. Totes, no, únicament aquelles reunions que tenim amb grups inscrits. Aquí la meva proposta, o la proposta en aquest cas del Departament de Justícia, seria evolucionar
cap a una transparència total, íntegra, de les agendes públiques, dels alts càrrecs, únicament amb exclusió de les cites, per dir-ho d'aquest caràcter, de caràcter personal o familiar. I aquesta, d'alguna manera, seria... I afegiria una última cosa, no generar més càrregues a les entitats. Si tenim entitats ja inscrites en altres registres públics, associacions, fundacions, cooperatives, no preveure una nova càrrega d'inscripció, sinó completar en el que sigui necessària la informació de què ja disposem. En definitiva, la conclusió a la qual arribava és una conclusió en matèria de lobbies, però crec que és extrapolable a la matèria conflicte d'interès i també a la transparència, a la integritat i a la qualitat democràtica. I aquesta conclusió seria que la tasca que s'ha dut a terme en pocs anys a Catalunya en l'àmbit dels grups d'interès és tan remarcable, és tan positiva, com el camí que encara ens queda per recórrer. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier, per explicar-nos què és el que s'està fent a casa nostra i també per fer una valoració de quines són les coses que podríem millorar-ne. Bé, tenim per fer un debat uns 3 quarts d'hora, més o menys. Sisplau, si algú vol fer alguna pregunta. Hola, sóc en Jordi Fos, secretari de Transparència de Govern Obert. I, bueno, enhorabona a l'àrea per la iniciativa, com sempre molt interessant i molt profitosa. En segon lloc, bé, felicitar tots els ponents. També volia felicitar especialment al Joan per la feinada que estem fent i perquè han aconseguit l'altre dia llegir, em sembla, una piulada d'algú del govern valencià, que hem aconseguit revertir absolutament la situació i passar a ser capdavanters i referents en la lluita contra la corrupció. I el Joan i molts altres en són protagonistes i crec que cal reconèixer-ho i cal dir-ho. I dit això, una de les coses que són referents és amb la protecció dels alertadors i aprofito per dir que si tot va bé, ja ho veurem, jo crec que sí, demà es debat a la totalitat un projecte de llei al Parlament de Catalunya amb un suport parlamentari molt ampli, gairebé tothom, menys dos formacions, però una majoria prou àmplia, per aprovar per tramitar una llei de protecció dels alertadors seguint una proposta d'Xnet i de la Simona Levi, molt semblant a la que està vigent al País Valencià i que ens permetrà complir com ja hauríem de fer amb la normativa europea. Esperem que arribi a bon port, jo crec que sí. Per tant, això era senzillament un comentari, agafant-me el comentari que tu havies fet, Joan. I després volia aprofundir una mica en aquest comentari que feia el Xavier sobre els grups d'interès. Jo crec que el fet de... Una experiència crec que hem tret dels grups d'interès i que crec que té a veure amb la crítica que fan no tant els sindicats o alguns sindicats i la gran patronal, sinó alguns activistes com Xnet i com la Simona Levi, que no podem carregar excessivament de nous tràmits i de més burocràcia a la gent que fa activisme. No? No podem tractar igual, o com a mínim no podem carregar molta feina i amb molts costos addicionals a gent que es dedica voluntàriament a fer activisme i tractar-los igual que un lobby professionalitzat que cobra per aquesta activitat de lobbies i que per tant tenir infraestructura per poder complir totes les obligacions addicionals que els donem, el dia és molt més fàcil. No? I que per tant, malgrat cal un registre i cal que el registre sigui obligatori, segurament és més eficient posar les obligacions, tantes com puguem, l'obligació d'inscripció que correspon a l'activista o al lobby o al grup d'interès, però les obligacions de mantenir, de publicitar l'agenda, de publicitar les reunions, amb la mesura del possible, jo crec que és bo que sigui a les administracions públiques. Com a mínim fins que hi hagi una tradició llarga i consolidada de control dels lobbies. I crec que això és així a Catalunya, això s'ha demostrat a Catalunya i s'ha demostrat a França, per exemple. A França s'ha posat l'accent amb la inscripció en el registre
i s'ha produït un cert col·lapse els primers mesos, no? Ja veurem si se'n surten. No? I en canvi, el que realment és més important amb l'activitat d'un lobby, jo crec, és conèixer amb qui reuneix i com influeix. No? O sigui, és molt més important, jo crec, la transparència i la publicitat de les agendes que la inscripció al registre, que també és important, perquè és un mecanisme de control, però jo crec que és, si, quan pensem en aquestes metodologies, aquests sistemes de control de la influència dels lobbies, crec que és important posar l'accent amb la publicitat de l'agenda i minimitzar al màxim les inscripcions, no? Les dades que hem de posar en el registre, amb la mesura possible que les puguem aconseguir de forma automatitzada o que no necessitem molta informació addicional. Les dues coses, si poses moltes càrregues per poder-te inscriure i poses poca, dones poca importància a la publicitat, el sistema grinyola, com a mínim grinyola al començament. Per tant, jo el diagnòstic el comparteixo i crec que és una experiència al seminari internacional de l'Open, a un seminari sobre grups d'interès, l'Open Govern Partnership d'aquest any, totes les experiències que van explicar van posar sobre la taula els mateixos problemes. Per tant, segurament és un diagnòstic compartit a tot el món. O sigui que més que una pregunta, eren uns comentaris. Moltes gràcies. Sí, volia continuar el comentari però fer la pregunta. A mi em preocupa molt que davant de les resistències d'alguns sectors a ser inscrits com a grup d'interès es tendeixi a diluir la fortalesa d'aquest instrument, que era construir un sistema estandarditzat, objectiu, que no es centrés a valorar de forma subjectiva el criteri d'inscripció, perquè donava lloc a una casuística i a una discrecionalitat bastant complexa de gestionar per l'administració pública, i que això es faci, si és que es va cap a aquesta direcció, amb tan poc temps des de l'entrada en vigor d'aquesta llei, tenint en compte que el canvi de cultura de la transparència exigeix un temps important, com qualsevol canvi important que s'ha produït en l'administració pública, doncs en la recent història des de l'estat modern. Amb això què vull dir? Que jo penso que el factor de regulació que va aportar el govern de la Generalitat amb el decret segurament és millorable, sobretot pel que fa a l'obligatorietat de publicitar. Jo, a l'àrea metropolitana, nosaltres ens hem adherit al registre de la Generalitat, no n'hem creat un de nou, i el que hem gestat és un software per publicitar aquestes reunions, donant terminis consecutius a les entitats perquè es puguin inscriure i donar el número, que és l'únic que s'ha de fer i es pot fer telemàticament. A mi no em sembla que això sigui una càrrega de treball. La majoria són entitats que reben subvencions, grans o petites. Per tant, discrepo de fer lobby bo i lobby dolent. Crec que encara que no hi hagi ànim de lucre o encara que no es vulgui fer una empremta, reprodueixo discussions del debat parlamentari, però que van arribar a unes conseqüències importants, que va ser gestar un consens sobre aquest tema que no és senzill. Per què? Perquè persisteixen les resistències. Si ens dobleguem ara a determinats sectors, encara que vinguin d'àmbit social, el dia de demà tindrem criteris de competència de dret europeu i de dret privat que poden tombar l'exigència del registre de lobbies també des d'un punt de vista jurídic. Per tant, obrim una esquerda important en el que és el model que ara mateix s'havia consolidat. Llavors jo el que pregunto és, estem ara preparats per fer una reforma d'aquest tipus tan important? O el que hem de fer enmig d'una situació política com la que s'ha viscut, que hi ha hagut pràcticament paràlisis de molts àmbits de gestió pública obligat per les circumstàncies, a fer un esforç, donar-nos un temps, fer més pedagogia i aquesta aliança interinstitucional fer-la molt sòlida? Aquesta és la pregunta que jo faig. Sí, molt breument. Ah. Pardon, excusez-moi, je rebondis sur... sur le débat qui vient de s'inscrire et qui est passionnant. Et excusez-moi, mais notamment, cher ami Xavier Berardi, de notre alliance catalane, en quelque sorte, par le nom, mes origines,
et l'agence pour laquelle vous venez de plaider. Je vais vous dire une chose. Il y a deux plateaux qui m'ont particulièrement marqué et qui sont, chez moi, animés d'un souci d'efficacité, d'action, de concrétude. Vous avez souligné l'intérêt, et je vous appuie totalement, mais il faut agir là, hein, l'intérêt de nouer, si vous voulez, entre les divers navires de guerre de la lutte contre la corruption, avec le drapeau de l'intégrité, de nouer des protocoles d'accord, des conventions. C'est ce que, à la tête de la haute autorité, j'ai fait avec le parquet national financier, avec l'agence française anticorruption, avec TRACFIN, avec toutes les autorités judiciaires, administratives, fiscales, pour que les choses évoluent. Et c'est si vrai que, et ça je crois que tout le monde doit en prendre conscience, j'ai dit le drapeau de l'intégrité, derrière, parce que derrière il y a toujours la mine de la corruption. Et la corruption explose à un moment donné, parce que justement l'intégrité n'a pas été poussée au maximum. C'est donc l'intégrité, c'est un facteur de prévention dans lequel il faut engager une politique sans concession de pédagogie et de conviction. Sinon, les risques pénaux, je dis bien, et c'est l'ancien procureur général que je suis qui va vous parler en même temps. Donc, nouer ces liens en attendant que peut-être un jour, dans l'espoir d'une cohérence nationale, on unifie ceci harmonieusement. C'est une étape. Je pense que vous y êtes. Nous, on y est. Mais on n'y est pas, on n'a pas encore abouti. Il faudra du temps, j'en suis convaincu. Mais il faudra lutter contre ce temps pour qu'il soit le moins long possible. Deuxième observation, et elle est très importante. Vous avez mis le doigt sur ce qui est justement la gangrène qui interpelle les citoyens, qui entraîne la crise de confiance dans une démocratie. Qu'est-ce que font ces lobbies? Qu'est-ce que sont ces trafics d'influence? Qui sommes-nous là-dedans? Nous sommes des minus sabins et c'est des grands qui s'emporchent tout et qui font tout. Les grands débats parlementaires, j'en prends un, par exemple en France qui a été cruel, la réforme du notariat, tous les lobbies du notariat ont fait les textes. Scandaleux, inacceptable. Ça, c'est intolérable dans une démocratie où on respecte les libertés et la créativité. Je l'ai dit d'ailleurs à l'époque. Donc, c'est important. Aujourd'hui, la seule fierté que je tiens, pour, comme je disais ce matin, le deuxième round que j'ai entamé arrive à être efficace. Oui, en France, 1600 simplement lobbies se sont inscrits. Et nous devons en avoir autant presque que ceux qui s'inscrivent sur le registre européen. Donc nous n'avons pas pêché les gros loups, sauf quelques-uns, mais au prix d'une pédagogie de conviction, de formation inlassablement menée pendant des mois et des mois et des semaines. Aujourd'hui, nous ne nous contentons pas de cela, même si nous avons aujourd'hui plus de 2600 actions qui sont homologuées et enregistrées. Je suis rentré dans la phase active qui fait peur, mais elle va payer, parce que les textes existent, mais il faut les mettre en mesure, il faut les appliquer. Et je m'explique. Actuellement, depuis donc deux mois, c'est tout chaud donc, nous allons à la pêche à la ligne, passez-moi l'expression, et nous allons vers tous les lobbies qui ne se sont pas inscrits. Et nous les homologuons dans l'inscription ou la non-inscription. Nous rendrons public, je me suis engagé devant les assemblées parlementaires, nous rendrons public les réticents, les réfractaires. Et ces réfractaires, nous allons les chercher. Et je m'excuse de le dire, c'est ça la lutte, c'est ça la voie qu'il faut tracer. La prévention active, forcenée, qui met à l'abri justement de ce qui va se passer, la répression, c'est-à-dire la sanction pénale. Et aujourd'hui, vous voyez, c'est tout chaud, il y a à peine, je pars sous le contrôle de mon assistante, il y a à peine 15 jours, j'ai recruté à la haute autorité, et je suis la seule autorité administrative indépendante qui a eu dans la crise financière, budgétaire française du budget, deux postes supplémentaires de créer. Et je les ai mis où? Sur les lobbies. Et je suis allé pêcher une expert auprès de la haute autorité de la lutte chargée de la lutte contre la concurrence, qui est une autorité de spécialisée dans ces affaires-là. Et donc, on va, donc, si ça résiste, utiliser l'arme pénale avec l'accord du juge des libertés. Nous pourrons perquisitionner.
Et c'est à ce prix que, comme vous le soulignez, comme vous le soulignez, comme vous le souhaitez, comme nous le souhaitons tous, à savoir qu'il est souhaitable que les responsables publics soient transparents et disent la vérité des personnes qu'ils ont reçues. Ceux qui voudront le faire naturellement, tant mieux. Ceux qui ne le feront pas naturellement seront détectés. Et si vous voulez, la sanction pénale, elle est importante. Et à partir du moment où vous touchez, si vous voulez, un lobby, sur ne serait-ce que par la publicité de la déclaration, de la sanction pénale, et là, si vous voulez, et je suis confiant parce que, mais je sais que c'est une voie qui est lourde d'entamer, elle fait peur, mais il faut rendre la peur agréable, il faut se les apprivoiser au fil du temps pour que le paysage de ce qui doit être déclaré réellement sur le registre des représentants d'intérêts soit le plus fidèle, le plus exact et le plus exhaustif. Donc on a encore du progrès considérable, mais votre souci, je le partage, mais je vous dis, parce que la seule chose qui me laissait un peu rêveur dans votre propos, c'est de savoir si vous aviez l'arme législative. Nous, en France, on l'a. On ne m'a pas donné les moyens. Mais vous savez, il faut savoir parfois donner des priorités, et je suis prêt, personnellement, à lever le pied sur certains plateaux de la Haute Autorité de Transparence de la Vie Publique et appuyer sur l'accélérateur sur celui-là. Et voilà, le tout, c'est qu'il faudrait que tout soit complet dans tous les domaines, mais je pense que c'est une question d'abord de volonté politique. Et je vous dirais, et ça aussi c'est important, il faut dans nos fonctions respectives, je le dis au sens noble du terme, pas au sens politicien, politicard, il faut être politique au sens noble du terme, c'est-à-dire jouer qu'une sur une seule balle l'intérêt général, l'intérêt de la citoyenneté, l'intérêt de la République, pour vous mettre à l'abri de tous ceux qui vont venir vous faire des procès d'intention. Ça, c'est essentiel. C'est un combat dans lequel je livrerai mes dernières forces, jusqu'à, tout au moins pour cette cause, jusqu'à la fin de mon mandat. Mais, et je l'ai dit d'ailleurs, aux plus hautes autorités de l'État, dont jetez les noms, hein, que ce combat, j'entends le gagner, et si je ne le gagne pas, ben je dirai, oui, c'était pas mal, mais ça restera pour moi une symphonie inachevée. À mon successeur de faire mieux et de prendre ce relais. C'est ça, la République. Moltes gràcies. Una pregunta. Ja hi ha una pregunta, no sé si també és per als grups d'interès, si les voleu fer ara i contesta el Xavier al final o contesta ara. No? Si és del mateix tema, fem les preguntes seguides. Sí, és sobre el tema dels grups d'interès i sobre el tema de l'agenda pública. Jo vinc d'un ajuntament i també estem en el procés de fer el tema aquest. Perdón, paso castellano. Estoy en un ayuntamiento, también estamos haciendo el tema del registro público. Y hay una cosa que me sorprende muchísimo de los cargos electos y es siempre hay una excusa para intentar ocultar las agendas en términos de protección de datos. A mí me sorprende muchísimo que en cuanto alguien entre en un edificio público se pueda mantener cierto secretismo, un poco deliberado, pues ocultando a qué lobby pertenece uno, o incluso a título personal, como ciudadano, como empresario o empresaria, me sorprende muchísimo el hecho de que se pueda ocultar esta información al público. Que alguien ha ido a hablar con un teniente de alcalde, que alguien ha ido a hablar con alcaldesa, con alcalde, con concejal, concejala. No existe una manera en ningún país realmente de soslayar esta resistencia. Gracias. Bueno, bona tarda, gràcies. El meu nom és Òscar Roca, tinc la responsabilitat de la Direcció de Prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Agrair l'oportunitat que tenim de compartir aquesta trobada amb ponències i amb reflexions de molt nivell. I una d'elles l'ha introduïda l'amic, el benvolgut director general de Drets i Entitats Jurídiques, que ha fet una reflexió que em sembla interessant, com és la dir, hi ha certs òrgans de control, com pugui ser l'oficina, que no estan inscrits o que es pot fer la reflexió de si correspondria o no la inscripció en el registre de grups d'interès, en el registre de lobbies en definitiva. Bé, jo el que sí que podria dir per part de la institució, i només puc parlar en el nostre cas per la nostra institució, és que la reflexió sobre això
No s'ha de pensar que no s'ha fet, s'ha fet internament, l'oficina ha fet aquesta reflexió i naturalment, com a tota cosa a la vida i com res no hi ha definitiu, sempre és una cosa que pot estar subjecta a revisió. Jo per una miqueta sortir i per explicar el per què de moment això no és així, el que diria és bàsicament dues coses. Una és explicar el que no fa l'oficina i l'altra el que fa. El que no fa l'oficina és política pública. L'oficina no fa política. L'oficina, si de cas, el que fa és recomanar o aconsellar política als polítics. I l'oficina això ho fa des d'un mandat legal que és i que està associat al que anomenem nosaltres potestat indicativa. Per tant, la nostra llei ens recomana o ens atorga com a missió precisament doncs, fer recomanacions, fer suggeriments, sempre adreçats doncs, a la millora de la governança. I quan ho fem, en el procés, per exemple, d'elaboració d'una norma, doncs entenem que hem de dir alguna cosa des de la perspectiva d'integritat, si hi ha oportunitat de millorar-la, des del parer modest de l'oficina, ho fem. I quan ho fem, d'això en queda absoluta traçabilitat, perquè el que hem dit ho fem públic, apareix en el nostre web, el text literal i després també el text resultant amb el corresponent. Em permets un incís? Sí. Jo no defensava que l'oficina s'hagués d'inscriure com a grup d'interès, sinó em preguntava si no havia de tenir un registre de grups d'interès per a les entitats que poguessin intentar exercir interès sobre l'oficina. Si no n'havia de tenir un o participar del registre general que tenim. Havia entès també el sentit de la pregunta, perquè ja aquest és l'altre vessant. I efectivament, doncs, en aquest sentit, quan l'oficina rep o tracta o té reunions amb persones que puguin tenir interès en reunir-se amb l'oficina, d'això en queda constància també en les agendes respectives dels seus alts càrrecs que també estan degudament publicades. Però això va lligat amb la idea de que difícilment l'oficina, en la mesura que no té potestat o no té potestat d'incidència activa ni de determinació de polítiques públiques, doncs difícilment es pot entendre que sigui un subjecte passiu amb el sentit d'intentar influir sobre ella en aquest sentit. Simplement volia explicar això. Gràcies. Una pregunta ràpid, això. El síndic? Per al·lusions. No? Voilà, bonsoir. Juste deux précisions par rapport au débat. La première, effectivement, rappeler que le répertoire, les open data qui ont été mis en place au sein de la ville, je l'avais indiqué ce matin, ont été mis en place avec beaucoup de difficultés, beaucoup de réticences de la part des élus. Mais clairement, lorsqu'on leur a indiqué qu'il s'agissait d'un outil de protection pour eux, outil de protection parce que certains élus sont amenés à participer justement ou à solliciter des marchés pour telle ou telle politique municipale, eux ont pu le comprendre ainsi et cela a facilité justement la participation des élus à ces agendas partagés. Agenda partagé que nous avons mis en place au sein de la ville et qui, par définition, ont un effet miroir avec le répertoire qui est tenu par la Haute Autorité, puisque cet open data, il l'a été en lien étroit avec le président Nadal, avec la Haute Autorité. L'idée au sein de la ville de Paris était de dire, puisque les lobbyistes sont tenus de s'inscrire dans le répertoire des représentants d'intérêt et que s'ils remplissent les critères et qu'ils ne sont pas inscrits, cela est constitutif d'une infraction pénale, eh bien, par définition, le répertoire... l'open data pardon, que les élus remplissent feront apparaître les rendez-vous avec certains lobbyistes et par définition, le lobbyiste qui apparaît et qui n'est pas enregistré auprès de la Haute Autorité eh bien, pourra être poursuivi par le parquet parce que n'ayant pas été enregistré dans le répertoire des représentants d'intérêt. Alors, il est vrai qu'au départ, il y avait une certaine réticence. Je l'avais indiqué ce matin, nous en sommes nous à bientôt un an d'expérience sur ce lobbycal. Vous évoquiez tout à l'heure le fait que une réflexion ou bien la mise en œuvre de cet open data peut-être ou a été envisagée pour des hauts fonctionnaires, c'est l'étape suivante. Au sein de la ville de Paris, effectivement, il y a eu des demandes de la part des services pour que justement les directeurs de services eux-mêmes puissent afficher les rencontres qu'ils ont avec des représentants d'intérêt, parce que c'est un élément protecteur et parce qu'on ne pourra pas les suspecter d'avoir truqué un marché public, parce que les marchés publics sont nombreux au sein de la ville et parce que malheureusement, eh bien, la corruption, très souvent, elle vient se nicher dans les différents marchés publics.
Deuxième observation, dernière observation, sur les lanceurs d'alerte, j'avais omis de le préciser, mais la ville de Paris s'est dotée d'un dispositif de protection des lanceurs d'alerte qui n'est pas propre à la ville, qui est une obligation légale. La loi de 2016 en France est une loi qui a consacré notamment de nouveaux dispositifs anticorruption et qui permet justement une protection des lanceurs d'alerte. En France, pendant longtemps, et je parle sous le contrôle de mes collègues, mes éminents collègues, pendant longtemps, les lanceurs d'alerte étaient principalement les journalistes. Un candidat à la présidentielle a été mis en examen parce qu'un journal a pu faire état notamment de différentes infractions pénales qui pouvaient lui être reprochées. Il est mis en examen pour ces différents faits. Et il est vrai qu'en France, la question s'est posée, le besoin s'est fait ressentir de protéger un fonctionnaire ou un particulier qui souhaiterait dénoncer des faits de corruption qu'il peut voir ici ou là dans une administration ou bien dans n'importe quelle institution. Et donc, le dispositif légal prévoit que dans chaque administration, il y a la possibilité, de façon anonyme, qu'un fonctionnaire ou bien un citoyen vienne dénoncer tel ou tel élément. En réalité, il s'agit d'un manquement à une obligation, à un engagement international, d'une éventuelle infraction pénale qu'il pourrait suspecter, avec un dispositif à trois niveaux. Premier niveau, il appartient à celui qui reçoit l'alerte de la transmettre à son supérieur hiérarchique. À défaut, le lanceur d'alerte peut saisir le procureur de la République. Et troisième niveau, si personne ne réagit sous un certain délai, le particulier qui a pu apercevoir telle ou telle suspicion de corruption peut rendre public ce qu'il a pu dénoncer et qui est resté sans silence. Il est vrai que le retour d'expérience que nous avons, nous, à la ville, sur la mise en place de cette boîte mail dédiée, nous avons mis en place une commission collégiale, à savoir le cabinet de la maire, ainsi que la déontologue centrale de la ville et le déontologue de la ville, sur le relevé de ces boîtes. Alors, on a un peu, dans un premier temps, très peu de mails qui nous avaient été envoyés. Pour autant, on a un mail où il y a eu une suspicion d'infraction pénale dans un service isolé de la ville de Paris. Et ce mail-là nous a conduit, en tout cas a conduit la maire de Paris, à dénoncer les faits auprès du procureur de la République. Il ne s'agissait pas de faits gravissimes, pour autant, il s'agissait de faits constitutifs d'une infraction pénale et qui nous ont permis, en tout cas, de faire ce signalement et de répondre à l'intéressé qu'effectivement, nous avions pris acte de cette alerte. Et donc, ce dispositif-là de lanceur d'alerte est un bon complément en France à l'obligation, et je le rappelle, l'obligation légale qui est faite à n'importe quel fonctionnaire de dénoncer l'infraction pénale dont il peut avoir connaissance dans l'exercice de ses fonctions. Gràcies. Eugeni Castelló, del síndic de Greuges, no, també contestant una mica el que has comentat sobre... Jo dic també molt breu, perquè també en part hi ha molts paral·lelismes amb el que ha comentat el company de l'oficina antifrau, però en tot cas comentava també, efectivament no és una cosa que s'hagi ignorat deliberadament, hi ha hagut reflexió, jo diria, hi ha hagut debat, hi ha hagut bàsicament doncs, dues posicions, una que defensava una mica en línia el que es comentava abans, doncs, que el síndic, el no ser administració activa, no tenir capacitat de prendre decisions executives, tampoc podia ser objecte directament d'activitats d'influència, i un altre que defensava doncs, que la previsió estava a llei, que no estem exclosos i per tant hi hauria una obligació de tenir un registre i que l'activitat d'influència seria possible, encara que no sigui potser de manera més indirecta, en tant que no hi ha una capacitat directa de prendre decisions o d'adoptar polítiques públiques, però sí d'influir indirectament per tant aquestes activitats a través del síndic. No? Però aquesta ha estat la discussió, una mica ho resumeixo molt, però en tot cas la que ha prosperat és la primera de les que he dit. Recordo també que és una institució unipersonal i per tant és el síndic que pren la decisió i aquesta ha estat almenys fins ara i no sé si hi haurà algun canvi de posició en aquest sentit, però et volia també explicar-ho per el que s'ha comentat. Xavier, jo crec que ara ja és el moment de contestar-les totes. Sí, és moment de contestar i de fer-ho el més ràpid que pugui. En primer lloc, celebro l'interès que suscita el tema dels grups d'interès, dels lobbies, que és tant, al meu parer, com l'interès que genera el tema dels conflictes d'interès, que era l'objecte principal d'aquesta taula. Molt ràpidament i una mica d'enrere cap endavant. Com a responsable públic de la supervisió dels grups d'interès a Catalunya, el que menys em preocupa, per descomptat, és l'activitat
que facin al respecte tant el síndic de Greuges com l'oficina antifrau. És el que menys em preocupa de llarg. No només no em preocupa, sinó que gràcies a l'oficina antifrau i al síndic de Greuges, també cal dir-ho, i a la seva insistència, a les seves recomanacions i als seus informes, moltes vegades també pioners, l'administració ens hem posat una mica a lloc, ens hem posat les piles, com es diu aquí, i hem fet aquesta feina. Per tant, no formulava en absolut com una crítica, sinó únicament com una constatació. I en dos casos s'ha exposat, s'ha fet la reflexió i s'ha considerat que no. No hi entro. El que dic és que tenim unes previsions legals i que encara que tinguem arguments molt sòlids, a vegades no sempre les decisions que es prenen hi encaixen del tot. Simplement deia això. Tornant més enrere, i aquí les intervencions dels nostres col·legues posen en relleu que moltes de les qüestions són compartides. La Unió Europea i els experts en aquesta matèria insisteixen sobretot en que un dels elements més necessaris per l'èxit d'una política de supervisió del lobby és comptar amb un concepte robust de grup d'interès. La qual cosa és molt difícil. És molt difícil. Perquè qui exerceix influència en l'administració? L'exerceix tothom. Un ciutadà, a vegades en el marc d'un procediment administratiu, a vegades en òrgans col·legiats que tenen finalitats de participació. Per tant, delimitar qui és i qui no és grup d'interès és quelcom molt complex. I per aquí hi ha aquestes fugues. Els portava aquest llibre, no de juristes sinó de politòlegs, Los grupos de interés en España, dirigit pel professor Molins, Luz Muñoz i Iván Medina, fa una teoria general i el primer capítol és grupos de interés empresariales, les organitzacions empresariales, los sindicatos en Espanya. Són grups d'interès evident, però s'han resistit a la inscripció, almenys una part d'ells. I a mi el que em sorprèn és la contundència d'aquest argument de la Constitució m'atorga una funció social i per tant jo no m'haig d'inscriure en un grup d'interès. En tenim 3.000 d'inscrits a Catalunya i 12.000 a la Unió Europea, però no és un tema quantitatiu, no és quants en tinc. A mi no em serveix de res tenir les associacions, les petites associacions, petites entitats controlades i no tenir controlades les grans patronals, els grans sindicats. Contestant a la directora de l'agència, no hi ha cap voluntat de diluir el registre de grup d'interès. No hi ha cap voluntat d'introduir-hi esquerdes, tot el contrari. El que volem és solidificar-ho. Quan dic, però a la vegada, tant com a acadèmic com a responsable públic, el que sí que vull és partir d'un realisme, d'un cert realisme. I el que constato són les resistències que hi ha hagut i que hi segueixen havent per molta pedagogia, per molta publicitat que estiguem fent. I aquí vull esmentar un parell d'elements. Aquests 5 anys d'experiència a Catalunya coincideixen en un dels moments d'una crisi econòmica de les més fortes que hem patit i que encara estem patint. Els mitjans atribuïts a l'administració, hi ha qui diu que el tema dels grups d'interès els hauria de portar una administració independent, com les oficines antifrau, per exemple. Ara ho tenim a l'administració i a l'administració no cal que els hi expliqui que no anem sobrats de mitjans. Aquesta és una primera qüestió. En segon lloc, si volem anar per la via punitiva o per la via repressiva, hem de tenir els elements d'entrada normatius. I tot i que la llei catalana de transparència té com a factor molt positiu que incorpora un títol sancionador, a diferència de moltes altres lleis, aquest títol sancionador té alguns problemes, em sembla a mi, té alguns forats que ens impedeixen, només cal que ens preguntem, i no contestaré, quantes sancions s'han imposat a Catalunya en aplicació de la llei de transparència. Ja està, deixo aquesta pregunta plantejada. Tercer problema, el tema cultural. No tenim una llei ni una supervisió de lobbies amb caràcter estatal. No ho tenim amb altres comunitats autònomes. Unes poques han aprovat lleis o estan a punt de fer-ho. Unes poques han creat alguns registres, però no estan funcionant de manera efectiva. Només ho estem fent ara per ara a Catalunya. Per tant, cap esquerda, cap defalliment, però la situació que tenim institucionalment encara no és prou sòlida. Hauria de ser més sòlida.
totalment d'acord amb el secretari de Transparència en que no hem de crear més càrregues i sobretot en que hem de tractar els lobbies de manera desigual, no de manera uniforme, sinó de manera heterogènia. I per tant, per mi, un tractament és el que s'ha de donar a les entitats activistes, per dir-ho d'aquesta manera, una altra entitats que ja estan inscrites en registres públics, com deia abans, fundacions, associacions, cooperatives, un altre sindicats i organitzacions empresarials. I la meva proposta de mirar de contribuir a millorar aquesta política de supervisió a través de la publicitat íntegra de l'agenda no va per fugir del registre de grups d'interès, sinó perquè si els diem a les patronals i als sindicats no cal que us inscriviu de moment, però sortireu a l'agenda i estareu transparentades totes les reunions, al final s'inscriuran, perquè jo crec que el principal problema és aquest. Per tant, des de la Generalitat el que ens proposem és tractar diferents les situacions diferents, però mantenir el control i mantenir el rigor, sabent que tindrem moltes resistències, que les hem tingut. Abans ens parlaven del problema protecció de dades a agendes públiques, i n'hi ha d'altres. Hi ha empreses que no volen que una reunió amb l'administració pública surti a la llum perquè s'ha de decidir a qui s'atorga un projecte. I si això es coneix, pot produir un problema competitiu. I segurament no cal que surti aquell dia. El que ha de sortir és algun dia, ha de sortir al cap d'un termini. En definitiva, cap fractura, cap voluntat de dilució, sinó tot el contrari. Voluntat de cobrir i d'enfortir la supervisió dels grups d'interès, però també consciència que tenim les forces que tenim, per dir-ho d'aquesta manera. Gràcies. Hi ha alguna altra pregunta? Hola, bona tarda. Soc Rosa Maria Sánchez, directora d'anàlisi de l'Oficina de Transparència de l'Ajuntament de Barcelona. I una mica aprofundir en el punt que ha plantejat el senyor Forfani en quant a la importància del compliance, dels sistemes de compliment normatiu dintre, de forma indirecta, en les administracions públiques a través de l'obligació, una obligació, del reconeixement de la responsabilitat penal de les empreses, de les societats mercantils públiques. Si entenent els sistemes de compliment normatiu com defineix la circular de Fiscalia 1 de 2016 com un sistema de prevenció i no com un sistema d'exenció de pena, sinó com buscar una mostra de la integritat ètica de l'organització, jo em plantejo quins controls estan fent per saber si les empreses públiques públiques, les societats mercantils públiques, en aquest cas les municipals, estan implementant dintre de la seva estructura aquests sistemes. I en aquest sentit, dic que l'Ajuntament de Barcelona ha començat a demanar com a l'estat dels sistemes de compliment. I realment ens pot sorprendre que una obligació, una reforma del 2015 en l'ordenament jurídic espanyol, el Codi Penal s'estableix en el 2015, al novembre del 2018 podem trobar empreses municipals, jo entenc que moltes públiques, perquè no sé si se fa control en aquest sentit, on no s'ha implementat això. I això amb la importància que té respecte no solament al caràcter reputacional de la pròpia administració que crea l'empresa, sinó també de fons públics, perquè si entenem, per exemple, l'ordenament jurídic espanyol, les penes, és veritat que estan limitades a la multa o la intervenció, però les multes és diner. A mi em sorprèn com fins ara no conec si n'hi ha moltes iniciatives en aquest sentit, però jo entenc que seria una dels punts forts de cara a la prevenció i a l'exemple que han de defensar les pròpies administracions. Això sense entrar en el punt de la recomanació, com n'hi ha ja línies doctrinals que ho defensen, d'establir la figura del compliance office de caràcter públic. Gracias por la pregunta. Comparto su aproximación. Yo puedo responder por lo que se refiere
al sistema italiano, donde esto está efectivamente normativizado. Tenemos, en el caso de las empresas municipales, esta doble vía de compliance, como he intentado de explicar antes. Se aplican a las empresas públicas, municipales en este caso, todo el sistema de la compliance privada, con la posibilidad de sanción a la empresa, a la persona jurídica. Y este mismo sistema funciona también en España, más o menos. El modelo es prácticamente idéntico, aunque en Italia se hable formalmente de sanciones administrativas y en España de sanciones penales, pero son las mismas idénticas sanciones que se aplican en un procedimiento penal, bajo una acción ejercida por la Fiscalía. El sistema es idéntico y las sanciones son idénticas. Hay otras, no hay solo la multa y la intervención judicial, también, teóricamente, por lo menos, la posibilidad de otras sanciones interdictivas en los casos de mayor gravedad. La especificidad de la situación italiana de un'impresa municipale, su differenza con el sistema español, es que, además del compliance privado, del modelo de organización y gestión en función de prevención de delitos, previsto de forma prácticamente idéntica en Italia como en España, en Italia hay además la sujeción, el sometimiento de la empresa pública también a los planes anticorrupción. Tiene que conformarse también a este otro nivel de compliance, que es el compliance pubblico, un compliance ispirato alla stessa filosofia, però differente. Il plan è un sistema, come dicevo anteriormente, che va desde il centro alla periferia, desde promana per l'autorità nazionale anticorruzione, che cada dos años descrive un plan nacional para todas las administraciones públicas y luego tienen que cada una adoptar su propio plan anticorrupción. Anticorrupción en sentido amplio, no se refiere solo al delito de corrupción en sentido estricto, sino a cualquier conducta ilícita, cualquier malas prácticas en general. Es un otro sistema de prevención. Y en las empresas municipales y otras empresas públicas tiene que juntarse, combinarse con el modelo de organización previsto por la ley de 2001 para empresas personas jurídicas privadas. Es una combinación no fácil, efectivamente, se superponen los dos modelos, se integran. Y las empresas públicas tienen en este sentido un nivel de obligaciones más alto que otros tipos de empresas. Pero esta es la especificidad del modelo italiano, ¿eh? Esto no se corresponde con la situación española. Bé, potser és hora d'anar plegant, si hi hagués alguna altra intervenció curta. Si no, jo crec que portem 2 hores i mitja parlant de conflictes d'interessos i visió ètica aplicada i hem pogut conèixer quina és l'experiència i què s'està fent en territoris com és València, Itàlia, Colòmbia i aquí Catalunya. Gràcies als ponents per haver-nos explicat què es fa en els diferents llocs d'on t'aproveixen i a les seves agències o a les seves oficines. Gràcies als intèrprets perquè ens heu ajudat a que ens poguéssim entendre tot i venir de diferents llocs. Gràcies al personal de suport de l'Agència de Transparència i a la directora per organitzar aquestes jornades. I finalment a vosaltres, els assistents, per estar aquí i per plantejar un debat tan interessant. Bé,
Portem tot el dia, crec que ja és hora d'anar-nos cap a casa i ja us convoquem per demà a 9:45, que hi haurà la taula rodona amb el tema del nou paradigma público-privat, on som. Moltes gràcies.